benvinguts i benvingudes. Una activitat nova aquesta tarda. Van tenir la possibilitat fa un temps de parlar a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Dret, que van presentar una proposta que jo crec que força atractiva. Està relacionada amb el dret ambiental i la Unió Europea, en una activitat que també té un partner, que és la càtedra Jean Monnet. Va semblar força interessant d'introduir aquesta activitat dins de la programació que fa el CEFE a les persones que hi treballen al departament, en l'àmbit del dret, com sabeu, és la primera vegada que venia persones de la Universitat de Barcelona, tenint la vocació de formar les persones que hi treballen al departament en tot l'aspecte derivat del dret, també el dret ambiental. És un tema. I conformat el programa en quatre sessions, avui toca la sessió inaugural. Jo crec que és una activitat que té atractiu suficient per convocar, com és el cas, a les persones que hi esteu aquí. En nom del Departament de Justícia, del CEFE, us dono la benvinguda i el compromís nostre és que si té atractiu suficient mantindrem aquesta col·laboració, perquè jo crec que és enriquidora tant per la Universitat de Barcelona com per al Departament de Justícia. Moltes gràcies. Com vulguis, Marc. Moltes gràcies. Bé, jo simplement agrair les amables paraules, agrair al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada i al Departament de Justícia la col·laboració que hem iniciat aquest any en la realització d'aquest seminari. Simplement, de manera molt breu, jo voldria presentar la càtedra Jean Monnet de Dret Ambiental de la Universitat de Barcelona, que és, de fet, la que d'alguna manera organitza i col·labora amb el centre en la realització d'aquest seminari. Bàsicament, l'únic que vull assenyalar és el fet que des de la càtedra Jean Monnet, que és una figura i un projecte que compta amb el recolzament de la Unió Europea i que de fet està finançat per la Unió Europea, la nostra càtedra, que bàsicament jo sóc la persona titular, però hi ha altres professors, el doctor Peñalbert, la doctora Mara Aguilera, altres professors que no estan ara tampoc aquí, que col·laboren amb ella, les activitats que des de la càtedra realitzem són essencialment activitats relacionades amb el dret de la Unió Europea en l'àmbit concret de la protecció ambiental. La idea de fer un seminari on te poguéssim donar una formació, un plantejament més generalista, sense centrat, després cada una de les sessions temàticament té una coherència i té un àmbit concret a discutir, però la idea essencialment era la de poder discutir, poder comentar, poder d'alguna manera impartir aquestes sessions des d'aquesta perspectiva més transversal, més generalista, sense entrar en problemes molt concrets que potser des de la perspectiva del dret de la Unió Europea no són tampoc els habituals amb els que ens trobem cada dia. Alguns de vostès potser sí que estan més avesats a treballar directament amb el dret de la Unió Europea, alguns probablement també han tingut l'ocasió també d'estar vinculats amb conflictes o amb aspectes molt concrets, però d'alguna manera el que enteníem és que la majoria del públic assistent en aquestes sessions el que buscava era això, és un coneixement més de caràcter transversal, més generalista, per a partir d'aquí poder-se introduir i poder aprofundir en aquests diversos elements. I aquest és, dit així, molt simplement, una mica l'objectiu d'aquest seminari. Hem tingut la immensa fortuna per aquest seminari de comptar amb professors d'aquí i de fora de Catalunya que són, diguem, primeres espases en els temes que anem tractant. Serà, per tant, per nosaltres serà un honor el poder anar-los presentant al llarg de les diferents sessions i poder compartir amb ells aquesta estona que hem organitzat. Veuran que a l'entrada hem deixat també uns petits fulletos amb el programa actualitzat amb l'horari, perquè entenem també que potser potser no tothom pot estar aquí totes les sessions i bàsicament perquè hi hagués també una mica la idea del desenvolupament de cada una de les sessions. Dit això, i per no allargar-nos més, ja hem començat amb un pèl de retard que només és atribuïble a nosaltres mateixos, simplement li passo la paraula ara al doctor Peñalbert, que farà la presentació del nostre ponent d'avui,
que, com deia, també és una de les primeres espases a nivell estatal. Moltes gràcies. Bona tarda. Agrair-vos a tots vosaltres l'assistència. Per nosaltres, que venim del món acadèmic, no? Actualment doncs, jo crec que és molt interessant tenir doncs, un aforament on hi ha gent de l'administració, hi ha advocats, hi ha gent de grups ecologistes, i estudiants, no? Jo crec que això és molt enriquidor i apropa doncs, el món del dret, no? Doncs, a la societat, que jo crec que és on realment hem de fer i buscar més canals d'aproximació. Bé, sense més demora, doncs per la sessió introductòria d'avui, que és donar una primera entrada doncs, al dret ambiental de la Unió Europea, doncs tenim tres ponents. La ponència inaugural és a càrrec doncs, del professor catedràtic de dret administratiu Fernando López Ramón. És una persona doncs, que en el món del dret doncs, evidentment no cal presentar-la, potser en aquest context potser sí, no? Una mica, però és una persona que s'ha dedicat des de fa molts anys al món del dret ambiental. Recordo un article sobre precisament els caràcters del dret ambiental de la Unió Europea de fa 20 anys ja, o sigui que ja de fa 20 anys que reflexionava doncs, sobre aquesta qüestió, sobre dret urbanístic des de la perspectiva de l'urbanisme sostenible, també sobre molts àmbits del dret administratiu, jo crec que els ha tocat tots, no? Però que aquells que li han agradat més és potser el dret ambiental, jo crec, un dels que li ha agradat més, és coordinador de l'Observatori de Polítiques Ambientals a nivell d'Estat i també fundador d'una fundació Ecologia i Desenvolupament. Per tant, en una perspectiva també acadèmica, però també pràctica en aquest sentit, no? Ell ens parlarà sobretot dels principals reptes del dret ambiental de la Unió Europea. A continuació, doncs, la professora Marc Campins faria una sessió més aviat sobre competències i principis, no? O sigui, i finalment la professora Mar Aguilera, una altra més centrada en el que faria referència sobretot al desenvolupament sostenible, no? Des de la perspectiva del dret ambiental europeu. Aquí hi hauria dues perspectives, una sobretot des de la disciplina del dret internacional, doncs com es veu el dret ambiental de la Unió Europea, i l'altra més des de la perspectiva de dret constitucional, atès que la professora Marc Campins és professora de dret internacional públic i la professora Mar Aguilera de dret constitucional. Per tant, també és interessant veure aquesta interdisciplinaritat, no? De diferents disciplines del món del dret, que jo crec que tot plegat ho enriqueix. Inicialment, per tant, està previst que la ponència inaugural doncs, sigui d'uns 40-45 minuts, deixaríem uns 10 minuts per preguntes, no? A continuació hi hauria la ponència de la professora Mar Campins d'una durada d'uns 30 minuts, deixant uns 15 minuts per preguntes, no? Llavors faríem un descans, no? Perquè si no seria una tortura, no? Tenia tothom aquí de 4 a 7, i a les 6 reprendríem una altra vegada a la darrera hora amb la ponència doncs, de la professora Mar Aguilera, també una mica el mateix, mitja hora més o menys de ponència, i deixaríem una mitja hora en principi més llarga de preguntes i debat final sobre tot el que hagi pogut sortir en les tres sessions. Per tant, sense més demora, doncs, li dono paraula al professor Fernando López Ramón i agraint-li doncs, molt la seva presència aquí. Bueno, pues muchas gracias. Estoy encantado siempre de venir a Barcelona y más de hacerlo con compañeros de mi antigua facultad. Yo saqué la cátedra en la Facultad de Derecho de Barcelona. Jordi Soletura era entonces el decano. Lo que pasa es que al cabo de 2 años tuve la oportunidad de volverme a mi tierra, a mi zaragocica querida, y desde allí sigo trabajando. La política ambiental, yo he podido vivirla, la formación de la política ambiental moderna, contemporánea, ha venido, mi trayectoria profesional ha coincidido con la prácticamente. Yo terminé mi carrera en el año 75, estamos hablando de una política pública que se pone en marcha en torno al año 70. Generalmente consideramos que la aprobación de la NEPA, la Ley de Protección Nacional del Medio Ambiente,
que Nixon deja que se apruebe una propuesta por parte de dos senadores díscolos. Nixon está buscando nuevos nichos de votantes y le parece que esa gente que se preocupa por los pajarcicos, que está conmovida por Silent Spring, el magnífico alegato de Rachel Carson, publicado en el año 62... le pueden dar algún voto, y esa es la razón de que se apruebe una ley que se parece mucho a nuestras exposiciones de motivos. No es una ley estrictamente normativa, es más bien de definición de una política, pero entre las muchas cosas que dice se les escapa ahí una frase que va a ser fundamental en la constitución de las políticas y del derecho ambiental contemporáneo. Esa frase viene a decir que las agencias, equivalente a nuestros ministerios, nuestros poderes públicos, no adoptarán ninguna decisión que tenga consecuencias significativas sobre el medio ambiente sin evaluar previamente los efectos de la acción o de la falta de acción. Ese es el cambio. Es decir, toma de decisión incluyendo lo que hasta ahora era una externalidad, algo de lo que no nos ocupábamos. En adelante, desde el punto de vista de los decisores públicos, aquí estáis funcionarios públicos, para un funcionario público, si acaso el problema es un problema de presupuesto. Si tengo el presupuesto para seguir los trámites correspondientes a la evaluación, a los procesos evaluatorios, a tomar en cuenta la alternativa cero. ¿Qué pasaría si no actuáramos en eso? Ese es el nuevo proceso de toma de decisiones que se pone en marcha en los años 70. En el caso norteamericano cuenta, porque estamos en una disciplina de origen norteamericano, es así. Podemos remontarnos en la apreciación de culturas que han sido adecuadas con el medio ambiente o con los valores ambientales hasta donde quieran. Hay algunos colegas que acuden al Código de Hammurabi y otros muy bien, pero realmente estamos igual que el derecho urbanístico contemporáneo es una reacción frente a la ciudad de la noche espantosa londinense del 19, pues esa ciudad que describe Engels, el cuñado de Marx, en su informe sobre la clase trabajadora en Inglaterra, pues lo mismo pasa con el tema del medio ambiente. Es la reacción frente a una determinada situación, determinada, derivada de un medio de producción muy concreto. Bueno, pues eso se traslada al resto del planeta. En el año 72, yo digo a veces con permiso de los norteamericanos, se produce la primera conferencia mundial en materia de medio ambiente en Estocolmo. Y poco antes, en el año 71, la entonces pequeña comunidad europea, la Comunidad Económica Europea, había empezado a hacer sus pinitos en relación con el medio ambiente. Si ustedes iban al Tratado Constitutivo de la Comunidad, años 50, no encontrarían en él nada que se pareciera levemente a la protección del medio ambiente, porque no era un concepto que en la posguerra, después de la Segunda Guerra Mundial, inquietara a los poderes públicos. No era una, si acaso era el nivel de vida, la formación de consumidores. Se dan cuenta que hasta en eso hemos cambiado. Ya no hablamos de nivel de vida, ahora hablamos de calidad de vida. Y es un concepto distinto, que tiene que ver con el anterior, pero es sin duda una evolución. En mi nivel de vida está consumir champán francés a lo mejor y comer caviar iraní, a lo mejor en mi calidad de vida está privarme de esos alimentos o de esas bebidas. En mi calidad de vida entran los osos asturianos, forman parte de mi felicidad el que estén adecuadamente conservados. Son unos elementos distintos que sutilmente se cambian en la Europa post-Plan Marshall en torno a los años 70. Concretamente, en el año 71 tiene lugar en el ámbito de las comunidades europeas, de la Comunidad Económica Europea principalmente, un debate sobre si el Tratado Constitutivo de la Comunidad podría tener algún compromiso con la materia ambiental. Y al final deciden que sí. Se ponen, no de acuerdo, sino coinciden distintas interpretaciones de gente de muy diferentes niveles, es decir, no es una escuela organizada que esté dando una misma respuesta a una problemática, sino que distintos juristas coinciden en apreciar que el desarrollo armonioso, armónico, del que habla el preámbulo de del tratado es imposible de lograr sin un adecuado compromiso con los valores ambientales. Al año siguiente, en el año 72, los jefes de Estado y de Gobierno reunidos en el Consejo Europeo toman la decisión de afirmar, en una frase que se cita ya desde entonces en todos los manuales en la materia, afirman que el genio europeo no es compatible sin asumir los valores culturales y ambientales.
el genio europeo ha tenido para mucho a lo largo de las dos guerras mundiales, ha sido otro genio. Pero bueno, una vez que lo hemos dicho y que coincide con la realidad del tiempo social en que ha de ser aplicada la norma, como reza entre los criterios hermenéuticos nuestro Código Civil, pues muy probablemente estamos ante la construcción de una política pública necesaria en un ordenamiento general, como se revela desde aquel momento que es el ordenamiento de la Unión Europea. Se encuentran esos apoyos en el tratado y durante bastante tiempo, del año 73 al 86, se construye una política pública ambiental en el ámbito de la Unión Europea, una política pública destinada a tener unas consecuencias espectaculares. Digo, durante esos 13 años se construye sin ninguna base expresa, explícita en el tratado constitutivo. Ya en el año 86, el Acta Única Europea modifica el tratado e incluye el capítulo relativo a la protección del medio ambiente. En el año 73 se aprobó ya el primer programa de acción ambiental. El primer programa era muy limitado, era conocer pues cómo era, qué compromisos, cómo era la situación, el estado del medio ambiente en los distintos Estados miembros, qué legislación se había aprobado, qué métodos se estaban aplicando para medir las contaminaciones, para tratar de unificarlos, coordinarlos. Se había empezado poco a poco a formar los estándares de calidad en relación con las contaminaciones, del ruido, del aire, en una labor muy tediosa. Una labor que hoy ya tenemos hecha en buena medida, que es objeto de adaptación al progreso científico y técnico, pero cuyas bases se ponen en esos años 70, 80, paulatinamente, con trabajos, ya digo, no precisamente agradables desde el punto de vista de la publicidad o de los resultados que podríamos llamar electorales o de apoyo ciudadano. Inicialmente, todo se construye sobre la base del apoyo en la libre competencia mercantil. Es decir, el esquema argumental que hay detrás viene a ser, lo pondré con un ejemplo que me parece muy gráfico, viene a ser el siguiente: si el fabricante de yogures danés tiene que utilizar un agua de calidad distinta de la que se exige al fabricante de yogures italiano, la libre competencia está trastornada y, en consecuencia, hay que tratar de establecer las mismas bases de producción de los alimentos. Es una especie de espada de Damocles, dicen algunos autores, ese primer fundamento de las normas ambientales, directivas y reglamentos que empiezan a adoptarse en los años 70. Sin tener todavía aprobado el Acta Única Europea, en el ámbito de esta política llega a aprobarse en el año 79 una directiva llamada a tener una trascendencia que ni podíamos imaginar, la directiva de aves, de pájaros, dicen algunos, la directiva del año 1979 que pone en marcha algo de lo que todos ustedes han oído hablar, las cepas, las zonas de especial protección de aves, están previstas ahí en el año 79 e inician algo que es muy importante, algo para lo cual se dudaba de si existían bases competenciales en el tratado constitutivo. Inician la territorialización de las políticas ambientales, porque al final toda política ambiental se traduce en el territorio. Es decir, al final es el urbanismo o es la ordenación del territorio, son esas disciplinas las que terminan acogiendo las soluciones ambientales y aplicándolas a la distinta conformación del territorio. Esa directiva de aves es el inicio de lo que llamamos la Red Natura 2000, que se constituye en el año 1992 con la directiva de hábitats, pero las primeras piedras estaban puestas ya en el año 79. Es cierto que la directiva de aves inicialmente significa muy poco, porque los estados deciden que solo se aplica en los lugares que ellos identifican libremente. Eso dura hasta que se impone la interpretación distinta por parte del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, de la Comunidad Europea entonces, perdón, en un caso de origen español, que es el caso de las marismas de Santoña. Con las marismas hacíamos en España lo mismo que se ha hecho en toda Europa, desecarlas. Ha sido el gran promotor de las desecaciones en España es Cambó. Cambó, entre otras cosas, junto a arreglar el Banco de España y toda la banca en general, pone en marcha también el sistema de desecación, de la colonización interior. Bueno, pues en el caso de las marismas de Santoña nos encontramos con una zona marismeña que está abandonada, dejada a su zona de vertederos, de acumulación, y que
somos denunciados por la Sociedad Española de Ornitología porque no se han protegido como zona de especial protección de aves esa zona. España responde responde ante el Tribunal de Justicia con el típico argumento leguleyo de ya tengo aprobada una ley para protegerlas. No sé si alguien se asusta si le digo las leyes no cambian la realidad. Aprobar leyes clientelares es la cosa más fácil que podemos hacer en la actualidad. ¿Cuál es la clientela a la que queremos favorecer? ¿Se llama mujeres? ¿Se llama hombres? ¿Se llama niños? ¿Se llama jóvenes? ¿Se llama madres solteras? Bueno, eso es muy fácil. Disminuidos de... es muy fácil aprobar esas leyes. Las leyes, si no tienen medios para llevarlas a la práctica, no significan nada. Hacen falta personal y medios financieros. Bueno, se va desarrollando esta política pública de medio ambiente a través de la incorporación de técnicas básicas, la mayor parte de las cuales nos vienen de la pujante experiencia norteamericana. Eso sí, hay que tenerlo en cuenta, siempre ha sido así, porque el derecho ambiental norteamericano sigue siendo la guía, pese a todo, pese al presidente Trump y pese a la falta de compromisos en materia de cambio climático. El tema de la evaluación de impacto ambiental, por ejemplo, se incorpora al ámbito europeo en el año 85, ya coincidiendo prácticamente con la normalización de la política ambiental que se produce en el año 86, con la modificación del Tratado de la Comunidad Económica Europea que tiene lugar en el Acta Única Europea. Y en el año 92 se aprueba la Directiva de Hábitats que pone en marcha esa Red Natura 2000, de la cual estamos hablando del 27, no sé cuánto por ciento del territorio nacional, en el caso español. Hay comunidades autónomas como Baleares y Canarias que tienen cerca del 40% de su territorio implicado en la Red Natura 2000. Esto ya no es una anécdota. Hablo de anécdota porque yo hice mi tesis doctoral en Italia sobre los parques nacionales, pero cuando yo trataba del régimen jurídico de los parques nacionales hablábamos de 7 parques nacionales en Italia y 6 en España. Es decir, era algo anecdótico dentro de... No era un elemento sistemático de la ordenación del territorio. Hoy quien quiera ordenar el territorio en una comunidad autónoma en el Estado tendrá necesariamente que contar con la Red Natura 2000, tendrá que contar también con el sistema de ordenación de las costas y de los ríos. Esos son los elementos que se nos ofrecen directamente en nuestra legislación. Bueno, actualmente tenemos un derecho ambiental y una política ambiental sin duda muy madura, con un derecho ambiental que está formado en parte por legislación, en buena medida contamos con directivas que han sido completadas ya en la mayor parte de los Estados miembros, con la legislación pertinente de que ha incorporado los objetivos de las directivas, aunque en materia ambiental, generalmente, como en casi todas las demás, la directiva que se emplea es la de detalle, es decir, al final hay poco margen de actuación para los Estados miembros. Algunas materias, como traslado de residuos y otros, son objeto de reglamentos directamente aplicables por parte de la Unión Europea. Esto ha supuesto una enorme modernización de los sistemas ambientales de todos los Estados miembros. Si hoy en día en el Estado español podemos hablar de un buen derecho ambiental, creo que hay que decir que los pilares están puestos, es gracias a la incorporación de esos elementos provenientes de la Unión Europea. Estamos tratando de alguna forma que la protección del medio ambiente no sea una cuestión ideológica, eso sería maravilloso, que lo ideológico fueran las técnicas. Es la postura, por ejemplo, de la señora Thatcher, mi admiración. Dice, los conservadores tenemos que tener una política conservacionista vinculada a la clase propietaria. Yo en eso no tengo nada que decir, pero lo que no se puede hacer es discutir el objetivo. Es decir, la protección del medio ambiente no es ni izquierdas ni derechas. La protección del medio ambiente tiene que ser un elemento uniforme, igual que tenemos otros, la igualdad de género, otros objetivos públicos que han de integrarse en todas las políticas públicas. Bueno, hoy digo tenemos un derecho ambiental maduro, un derecho ambiental que parte... en el que perfectamente podríamos identificar una parte general, donde habríamos de partir, como se va a hacer enseguida, de los principios incorporados actualmente en el Tratado de Funcionamiento de la Unión Europea. Por cierto, ¿recuerdan aquella frase de los revolucionarios franceses cuando en 1789 aprobaron la Declaración Universal El Estado que no tiene reconocidos estos derechos y que no tiene división de poderes no tiene constitución? O sea, constitución es algo que tiene unos valores. Bueno, pues
algunos venimos propugnando desde hace un tiempo que derecho ambiental sea solo el derecho de un Estado que se ajusta a unos determinados principios. Si no se admiten los principios de prevención, de precaución, etcétera, los que luego examinará, si no me equivoco, la doctora Mar Campins, no hay en realidad derecho propiamente ambiental que cumpla unos estándares internacionales. Principio quien contamina paga, etcétera, etcétera. Bueno, en la parte general del derecho ambiental contamos hoy con mecanismos que genéricamente podríamos llamar de sostenibilidad empresarial, aunque van más allá del mundo de las empresas, afectan también a los individuos en sus actividades. Ahí tenemos todas las técnicas de las autorizaciones ambientales, especialmente después de la directiva Bolkestein, la directiva de servicios del año 2006, las autorizaciones ambientales integradas, las evaluaciones ambientales, tanto la de impacto ambiental de proyectos como la ambiental estratégica, son técnicas todas ligadas a lo que sería el ámbito de las policías administrativas tradicionales, es decir, criterios de actuación nuevos en relación con los mecanismos de prohibición típicos del derecho administrativo. A esas técnicas de policía administrativa se añaden las técnicas de mercado, que tenemos también perfectamente reguladas o diseñadas. Es el caso de los tributos verdes, las auditorías ambientales, el sistema EMAS, la etiqueta ecológica, la flora europea, la responsabilidad social empresarial, que todavía parece difusa, la responsabilidad medioambiental, que da un cambio de gigante en relación con el tema de las responsabilidades patrimoniales en materia de medio ambiente, hace ya al medio ambiente como objeto de la intervención, como objeto de la responsabilidad, como sujeto dañado realmente. Vamos a ver. Mañana ustedes les pagan una indemnización del seguro y ustedes con esa indemnización hacen lo que quieran. Reparan los árboles que son de su propiedad, o mejoran su propiedad, o se van a Monte Carlo y se lo gastan en el casino, ¿no? Es su dinero, En cambio, en la ley de responsabilidad medioambiental, el dañado es el medio ambiente, El dinero tiene que ir a... El problema con la ley de responsabilidad medioambiental es que todavía no tenemos casos de aplicación prácticamente. Los casos de aplicación están en el nivel administrativo, todavía no han llegado al nivel, digamos, judicial. Junto a la parte general, la parte especial del derecho ambiental comunitario se ha desarrollado también muchísimo en temas de calidad del agua, del aire, el ruido, los residuos. Los residuos hemos pasado de la regulación del 75, los residuos sólidos urbanos, en el año 75 por primera vez regulamos de manera específica en este país, se regulan los residuos sólidos urbanos para establecer la regla de que son propiedad del municipio, que en el momento en que usted deposita los residuos en una bolsa, eso pertenece al municipio correspondiente, frente a los intentos de algunas urbanizaciones dispersas de gente adinerada que pretendían sacar dinero de sus propios residuos. Los residuos de la gente adinerada son de más calidad que los de la gente pobre. Todo es así. El tema de las contaminaciones, por un lado, y el tema de la biodiversidad. Ahí está la red Natura 2000 y otros elementos que permiten asegurar que tenemos un cuerpo jurídico ambiental de gran calidad. Bueno, pues en esa situación, que simplemente quería describir brevemente, el primer reto que se nos plantea, el gran reto en la actualidad, es el que viene identificado con una iniciativa que puso en marcha el presidente Juncker hace 2 años, la revisión de la ejecución ambiental. Se pone en marcha en el año 2016 la revisión europea de la ejecución ambiental. Vamos a ver. El Ejecutivo Juncker nos está diciendo, la Comisión Juncker nos está diciendo... Esto del acervo ambiental, es la palabreja que utilizamos para referirnos al conjunto de técnicas jurídicas que se aplican en materia para la protección del medio ambiente, el acervo ambiental ya está terminado. Es decir, puede que ampliemos los supuestos de sujeción a autorización de ambiental integrada, o que mejoremos la técnica de la evaluación de impacto ambiental, o la red Natura 2000, bueno, pero estamos hablando de perfeccionamiento de un sistema que ya está echado a andar, es decir, que ya tiene prácticamente todos sus elementos en marcha. Ahora el cumplimiento ya no es el de generar las normas, sino el de asegurar su cumplimiento. El tema de la ejecución uniforme de una legislación que ciertamente es compleja.
Vamos a ver, para el gremio nuestro, el gremio de los juristas, yo creo que esta es una gran oportunidad. Vamos a ver, creo que por fin podemos terminar de describir, porque hasta ahora hemos estado aprendiendo lo que surgía. Hemos tenido que ir aprendiéndolo conforme se hacía y ahí las descripciones son inevitables. Hasta ahora, en buena medida, nuestro derecho ambiental doctrinal está compuesto por elementos de descripción. Pero ahora ya la descripción se nos acaba, ya no se pueden seguir haciendo tesis contando lo que está en las leyes, mejor o peor, ¿eh? Ahora hay que avanzar un poquito más. Ahora, cuando ya conocemos los sistemas generales, ahora hay que hacer una labor de integración jurídica en la que, por una parte, cada vez haremos más análisis tópicos en el sentido de FIBEG, es decir, análisis de jurisprudencia, análisis de casos, tratando de profundizar en las soluciones que se dan para los casos concretos, y eso por un lado, que esa es una labor muy importante, la crítica de los casos concretos, y que es donde se pone a prueba la validez de las reglas y la esencia, el contenido efectivo de las reglas jurídicas, y por otra parte podremos también empezar a hacer algo que en parte está hecho, que es la síntesis tanto generales de todo el derecho ambiental de la Unión Europea cuanto de sectores. Ahí los elementos de regulación, de las doctrinas, los elementos comparados cada vez son más imprescindibles. Bueno, esa labor pienso que va a ser de gran calado, porque hasta ahora debo decir que en realidad la perspectiva propiamente jurídica ha interesado poco en la política ambiental de la Comunidad Europea y actualmente de la Unión Europea. ¿A qué me refiero? Me refiero a que hasta ahora los reglamentos y directivas son un producto técnico. ¿Quiénes han elaborado la normativa europea que aplicamos en la actualidad? Fundamentalmente las profesiones de origen son de economistas, de químicos, de politólogos, de biólogos, de geógrafos. El geógrafo humano es una gran ciencia de síntesis. Bueno, sobre los juristas ha primado hasta ahora una visión más bien leguleya. Nosotros procuramos apartar, o sea que no estamos conformes con ese puesto que se nos asigna, que es el puesto de intérprete voluble de la letra de la ley. Es decir, interpretarás la ley según a quien defiendas. Esa viene a ser un poco la visión leguleya. Nuestra labor es otra, es decir, o debiera ser otra. Es decir, tenemos que saber interpretar los datos sociológicos, históricos, también los datos químicos, los datos que nos vienen de una determinada realidad, de una determinada técnica, para vertebrar a partir del Tratado de Justicia de la Unión Europea, con arreglo al sistema de distribución de competencias, las potestades públicas, las garantías de los administrados, etcétera, etcétera. Un planteamiento jurídico en relación con los temas del derecho ambiental europeo probablemente habría sido más cuidadoso con aspectos que vemos siempre apartados en la configuración del derecho ambiental europeo. Por ejemplo, Red Natura 2000. Es la aventura más apasionante en la que estamos metidos desde el punto de vista de la protección de la biodiversidad, de verdad. Hemos conseguido dividir toda la Unión Europea en regiones bioclimáticas. Se ha hecho una labor de identificación de los lugares buena, precisa luego algunas aplicaciones de, digamos, de finesa, como dicen los italianos, es decir, de ajustar los límites, vale, bien, pero lo fundamental en las grandes manchas de protección del territorio ya están puestas. Ojo, no podemos seguir demasiado tiempo simplemente con manchas que suponen prohibiciones y limitaciones y no dan ninguna esperanza a las poblaciones afectadas. Eso es un grave problema. Ese es el efecto aislacionista, el efecto insular que se ha detectado siempre en relación con parques nacionales y otros espacios naturales o áreas o espacios naturales protegidos. Hay que buscar la complicidad de las poblaciones afectadas por la protección. El desarrollo socioeconómico adecuado con la protección es esencial. ¿Por qué estoy diciendo esto? Pues porque en la delimitación de la Red Natura 2000 a los interesados ni siquiera se les ha tenido que oír.
porque ni siquiera sabían quiénes eran realmente los interesados. Cuando las declaraciones se han producido con intervención de, sin duda, de profesionales de la biología y asociaciones proteccionistas, pero, por ejemplo, los propietarios u otros titulares de intereses afectados no han sido oídos. Y ese es un problema que tenemos que solucionar. Por más que lo callemos y digamos, no, no, que, siguen estando ahí. Y difícil, hasta ahora no se les ha dejado ni siquiera recurrir. En el ámbito del Tribunal de Justicia de la Unión Europea no se les ha reconocido legitimación. Y si han enterado de que tenían una propiedad afectada en una CEPA, en una CEC de la Red Natura 2000, en realidad porque han contratado a un geómetra para que les identifique los grados sexagesimales, de qué manera coinciden con su propiedad, porque no ha habido otra información. La protección son unos límites sexagesimales publicados en el Diario Oficial de la Unión Europea y una línea relativa al nombre más o menos genérico de la zona y de la razón de protección, porque a lo mejor Cernica lo privilla, esa es la razón de protección, pero no sabemos bien los detalles. Es decir, esto hay que regularlo, hay que planificarlo, y esa es una tarea donde el biólogo sigue siendo importante, pero tenemos que meter también a otros profesionales y tenemos que contar con lo que hay ahí para vincular a las comunidades locales afectadas con ese sistema de protección, porque ya no estamos ante algo anecdótico. Esto ya no es la población afectada por el Parque Nacional de... No. Aquí estamos hablando de casi más de la cuarta parte del territorio nacional implicado en la Red Natura 2000. Los temas de propiedad, de participación, no solo de los que hacen valer un tipo de intereses, sino de los que pueden hacer valer intereses distintos, de acceso a la justicia, de procedimientos, son cuestiones que no están todavía bien perfiladas en el ámbito de la Unión Europea. Debo decir, y aquí yo soy muy crítico, que predomina con frecuencia una visión de prepotencia por parte de la burocracia europea, incluso por la clase política europea y por las instituciones europeas. Yo lo advierto, por ejemplo, en la facilidad con que las instituciones europeas atribuyen a los demás las responsabilidades por las carencias en la ejecución del derecho ambiental. Cuando se inicia todo este proceso de revisión del que les informaba en el año 2016, en una comunicación de la Comisión que pone en marcha el proceso de revisión, leo lo siguiente porque me parece ejemplar de lo que estoy diciendo. Dice la Comisión: de la naturaleza de las deficiencias de aplicación varía entre los diferentes sectores y Estados miembros. Las deficiencias pueden producirse debido a las normas medioambientales nacionales que aplican la legislación de la Unión Europea, en la consecución de los principales objetivos acordados en materia de calidad del aire, del agua y la biodiversidad, en la realización de las infraestructuras necesarias para tratamiento de residuos y aguas residuales, en la forma en que las autoridades nacionales interactúan con los ciudadanos, en la realización oportuna de planes ambientales obligatorios y en el respeto de las normas aplicables sobre el terreno. ¿Les parecerá bien o mal este texto? Lo que es claro es que no hay ni atisbo de autocrítica. Es decir, el legislador comunitario achaca todo a los demás. Aquí son los Estados los que no legislan bien, los que no consiguen los objetivos, los que no realizan las infraestructuras, incluso no interactúan debidamente con sus ciudadanos. Puede que sea así, ¿sí? Son afirmaciones genéricas que no cuesta nada hacer, y en las que el problema de la ejecución es problema enteramente de los Estados. Yo, Unión Europea, pongo los objetivos y si no los cumplen es culpa de los Estados. La Comisión descubre ahora, entre comillas, porque también se indica en ese mismo en esa misma comunicación, descubre ahora la falta de capacidad administrativa y la debilidad de las políticas y prácticas nacionales y regionales. Bueno, pues esto un buen legislador tiene que tenerlo en cuenta. Hace poco he participado en una preciosa obra que se ha generado desde aquí, desde esta comunidad autónoma, en homenaje a Manuel Balbé, al profesor Balbé, sobre la ley del suelo de 1956, que es una obra benemérita de la pluma de este jurista barcelonés. En
Digo, ahí está muy claro que la ley del suelo del 56 tuvo un problema de aplicación. No pudo llevarse a la práctica porque no contaba con ayuntamientos democráticos que pudieran sacar todas sus consecuencias. Hoy en día seguimos aplicando los mismos esquemas conceptuales del 56, aunque ya no esté vigente como tal esa norma. El legislador tiene que saber a quién se dirige, tiene que tener en cuenta los problemas de ejecución. A mí este tipo de afirmaciones de la Comisión me recuerdan a la literatura catastrofista, que es una especie de literatura antiambiental que se genera de la mano de un biólogo muy conocido, Garrett Hardin, que en el año 1968 publica un artículo en Nature que pasa a ser icónico, la tragedia de los comunes, para referirse a esos pastos donde los ganaderos pueden meter cada vez más y más reses de tal manera que terminan acabando esquilmando el pastizal. En toda la Cataluña profunda y en todo el Aragón profundo tenemos esos pastores, no se sabe dónde están. Esos pastores que pueden comprar más y más reses para meter en el prado común, no conozco ni en toda la geografía peninsular ni en la europea un solo caso de prado común que no tenga sus correspondientes ordenanzas de detalle. Eso de los prados de uso libre es un invento de Garrett Hardin, no está en ningún lado. Es la misma línea de pensar. Garrett Hardin hace todo esto para terminar concluyendo que hace falta controlar la natalidad. Esto es muy fácil decirlo. Hace falta que el mundo se ponga de acuerdo. Pónganse de acuerdo. ¿Dónde está la autoridad que pone de acuerdo a todo ese mundo? ¿Qué personalidad tiene el mundo? Es decir, es muy fácil desde ciertas ciencias y técnicas el achacar la culpa, no se sabe a quién, a la humanidad que no se sabe poner de acuerdo. Bueno, pero ahí nos faltan también las técnicas adecuadas para lograr esos elementos de compromiso con la humanidad. Control de natalidad, ¿y cómo se hace eso democráticamente? Podemos decir a las parejas, no tengáis hijos, tened menos, procreaos más tranquilamente, bueno, podemos decirlo y hacer toda la publicidad, pero los medios de policía administrativa, los medios coactivos, sabemos cómo han sido, son los ejemplos de China o de la India, ojo, difícilmente podríamos admitir en una democracia ninguna coacción particular sobre estos aspectos que para muchas familias y para muchas creencias son tan esenciales. Luego, no podemos dejar de descuidar la ejecución de la norma. El buen legislador debería haber contado con las capacidades nacionales de ejecución. Y yo creo que es hora ya de que la Unión Europea, en los planteamientos de la mejor legislación que hace valer el presidente Juncker, asuma también su grado de responsabilidad en la materia. Algo se está intentando en el llamado proceso de revisión, donde la Comisión está colaborando con los Estados miembros, ofreciéndoles visiones sintéticas sobre la situación ambiental del Estado, incorporando formalmente unas vías de diálogo, que luego no sé exactamente en qué se traducen, ayudas para mejorar la aplicación del medio ambiente, reforzar la cultura de cumplimiento. En el caso español, sin embargo, que es el informe que me he preocupado de leer, las recetas que acaban surgiendo en este informe que ha hecho la Comisión, Gratis et Amore, para el Estado español, son recetas muy genéricas. Que solo nos preocupamos por la gestión cuantitativa del agua, eso lo sé hasta yo. Es decir, es el viejo tema de que sigue siendo importante, diga lo que diga la Unión Europea, es decir, en un país, en una península que es en buena medida árida, una parte de ella, de la superficie, es prácticamente esteparia, la visión cuantitativa del agua sigue teniendo importancia. No digo que sea la única, pero llevar una cantidad de agua para determinadas utilidades es imprescindible. En materia de residuos, que estamos lejos de la economía circular. Bueno, pues también es algo fácil de comprender. Que la fiscalidad ambiental solo se ha utilizado para recaudar. Pues esto lo han dicho todos los tributaristas españoles y lo sabemos hasta las saciedades. Que es muy fácil prever un impuesto ambiental para que sea Endesa el único sujeto pasivo que lo pague, o Endesa y cuatro empresas más. Las oportunidades, según la Comisión Europea, las tenemos en el capital natural,
que es muy importante en la península. Es muy importante, es muy bonito decir todo esto, pero cuando se nos plantean los casos concretos de conflicto es tremendamente difícil adoptar las soluciones adecuadas. Hace poco estuve en Asturias y me atreví a dar una conferencia sobre el lobo, sobre el tema, y estamos ahí, una región donde el lobo cuesta actualmente en torno a 5.000 euros por ejemplar y año en indemnizaciones a los ganaderos. Que si las indemnizaciones son excesivas, que si mienten, que si... Que, bueno, ahí se pueden oír todo tipo de consideraciones, pero no es fácil encontrar soluciones para los casos concretos. Bueno, yo creo que este informe al final no pasa de lo anecdótico. Dicen que entre los elementos positivos que en el Estado español que hemos sabido presentar muy bien los programas LIFE, bueno, pues bien... que la relación de autoridades ambientales está muy, muy bien hecha. Yo me sorprendo de verdad con estas. O sea que, y ya llega, me parece ridículo cuando el informe afirma que la página web del Ministerio de Medio Ambiente que está muy bien hecha. Bueno, que lo estará sin duda, ¿eh? No soy usuario habitual, alguna vez entro. Asegura también que somos pioneros en el uso de la etiqueta ecológica. Es cierto, pero solo para la hostelería. La etiqueta ecológica está, en cierta medida, está triunfando en el caso español, la flora europea, pero prácticamente solo en el ámbito de la hostelería. Bueno, llegados a este punto, tenemos pues ahí el gran reto, el tema del cumplimiento, de la ejecución, y ahí tenemos que implicarnos todos. La red de autoridades implicadas no es solamente la red estatal. La competencia ejecutiva primera es la de las comunidades autónomas. Estado, comunidades autónomas y poderes locales. Es esencial. Hace dos años, en el Observatorio de Políticas Ambientales, titulaba yo la introducción que hacía entre el Acuerdo de París y las Ordenanzas de Jaén. Era el título, me pareció más o menos gracioso, bueno, cosas que uno se ríe por dentro, ¿no? Porque coincidía que teníamos el Acuerdo de París a nivel internacional y el Ayuntamiento de Jaén, no es porque sea especialmente modélico, pero bueno, había aprobado cuatro ordenanzas en materia de medio ambiente. Y lo que yo quería decir es, la protección efectiva del medio ambiente necesita de los dos extremos, ¿eh? Necesita de una comunidad internacional cada vez más comprometida, pero al final son los ayuntamientos de Jaén, de Gerona, son los ayuntamientos los que terminan aplicando, de Cambrils, de Salou, son los que terminan aplicando esa legislación. Por tanto, debe también internalizarse. Bueno, líneas de actuación en cuanto a los retos, que son líneas de actuación que quedan muy bien reflejadas en este programa. Estamos implicados ahora en el cambio del ciclo económico, de la forma de producción. Queremos pasar de una economía con externalidades donde los valores ambientales no se contabilizaban a una economía circular e hipocarbónica. Bueno, esto es una auténtica revolución tanto en los modos de producción y consumo. Y por cierto, como consumidores tenemos el primer poder, sin ninguna duda. Como acuérdense, a veces, no, esto es muy difuso. La Nestlé, el chocolate bueno de mi niñez era el de Nestlé, que era el caro, el que venía de Suiza. La Nestlé, acuérdense que estuvo a punto de caer, pero de quebrar, como consecuencia de aquella publicidad de los finales de los 80, donde ridiculizaba a las madres indias que amamantaban directamente a sus niños, frente a las ventajas del pelargón o no sé qué producto de la casa Nestlé. Hubo un boicot, sobre todo de las grandes asociaciones ecologistas de Estados Unidos, y la Nestlé tembló en sus cimientos. Es decir, lo mismo Sudáfrica, en buena medida, el fin del régimen de la apartheid tiene mucho que ver con la decisión de los fondos de pensiones de Estados Unidos, que ya era hora de orientar sus inversiones en un determinado sentido. O sea que los consumidores tenemos más poder del que nos parece tomando nuestras decisiones de consumo. Bien. En todo caso, líneas de actuación ahora ya telegráfico. Hay que hacer frente al tema del cambio climático, la reducción de los gases de efecto invernadero, cumplir de una vez con los compromisos y con los niveles
niveles de contaminación que nos asignan las cuotas que nos asigna la Unión Europea, conseguir que el mercado de gases de efecto invernadero funcione de verdad, de tal manera que sea un elemento disuasorio y también de fomento, fomento para quien actúa bien y disuasorio para los que tienen que adquirir por unos precios adecuados, no ridículos, los derechos a contaminar. Mayor control de las exigencias, eso es clarísimo. Iremos a una ampliación de los sectores afectados por el comercio de gases de efecto invernadero y vamos a un sistema de atribución de derechos oneroso, es decir, no gratuito. Y en esta materia lo que destaca sobre todo es el nuevo paquete de medidas de energía, es decir, vamos a acabar con la energía del carbón. Es verdad que las nucleares siguen, pero las nucleares, estoy más convencido cada vez de que están tocadas de muerte, habida cuenta de los problemas que plantean desde el punto de vista de la seguridad y de los residuos que producen. No obstante, recuérdese que Euratom sigue siendo una de las comunidades europeas. Junto a la Unión Europea, ahí está Euratom, que sigue actuando con total normalidad. Habrá que cambiar el sistema de producción y consumo basado en la generación de residuos, con mayor reutilización de subproductos. El mejor residuo pasa a ser el que no existe, en un ciclo de reproducción continuo que tiene que producir cambios en nuestra tecnología, evitando la fabricación de esas neveras que cuando se estropean ya no tienen ninguna utilidad, es decir, la posibilidad de empleo de los electrodomésticos con arreglos. En materia de biodiversidad, la puesta en marcha definitiva, no solo delimitación de las zonas de protección, sino de todas las zonas de la red Natura 2000, no solo hay que delimitarla bien en sus detalles, sino, ¿por qué digo delimitarla bien en sus detalles? Porque en muchas ocasiones hemos ido a lo grueso. Es decir, cuando hemos protegido, por ejemplo, un monte catalogado, en un monte catalogado estaba lo que había que proteger sin ninguna duda estrictamente y luego todo lo demás que era propiedad del ayuntamiento correspondiente en el mismo sitio. ¿Por qué lo íbamos a segregar? Cuando de ahí queremos sacar consecuencias para la protección, a lo mejor hay que dejar algunas islas donde se puedan producir ciertas actividades que sean compatibles con la protección del medio ambiente. No estoy diciendo con esto que haya que desclasificar genéricamente, sino que hay que apurar la calidad de las delimitaciones que se han hecho, describiéndolas bien en función de los valores que se trata de proteger y tomando decisiones planificatorias. Eso significa que concentraremos el cernícalo a lombrimilla que tenemos en una zona, pues a lo mejor lo protegemos suficientemente con algunas islas de protección y unas vías de conexión ecológica. Participación de todos los interesados, insisto en el tema que decía antes, del tema de las indemnizaciones a los afectados tengan vinculaciones singulares en sus propiedades o en sus derechos empresariales, el desarrollo de las zonas afectadas y finalmente, y ya termino con esto telegráfico, tenemos el tema de lo que a mí me parece que es la gran vía en la que puede penetrar todavía el derecho ambiental y la política ambiental comunitaria. Son las ciudades, el medio ambiente urbano. Tenemos que actuar decididamente frente a esos fenómenos de dispersión, esa tendencia a la formación de urbanizaciones segregadas y amuralladas donde se junta la gente adinerada. Vivan los barrios de Barcelona, vivan los barrios diversificados, vivan los barrios donde podemos ver a la gente rica alguna vez. Tenemos derecho a ver a nuestra Pressler diaria, tenemos derecho a ver a la gente que ha triunfado, de no solo estar solo los del gueto. Ese es el peor. Actualmente hay sociólogos en Estados Unidos que están diciendo que el mayor foso entre las razas y los niveles económicos, que es el derivado de la urbanización. Entre los suburbio norteamericano equivaldría a nuestra urbanización amurallada, y lo que son los inner cities, donde la terciarización y la concentración de las clases marginales es terrible, con la consiguiente falta de oportunidades.
Tenemos que actuar contra la dispersión, tenemos que actuar contra la contaminación del aire, que es gravísima en algunas grandes poblaciones españolas, y tenemos que actuar contra ese ruido que afea todas nuestras ciudades, hasta la maravillosa Barcelona, es un pozo de ruido inmenso en el que algunos esperamos que alguno de nuestros descendientes pues lleve. Fíjate, había tiempos en que todo esto era ruidoso. Había habitaciones que no se podían utilizar para dormir. En el Eixample, afortunadamente, los dormitorios están en el patio interior de Manzana, porque si estuvieran en las ventanas exteriores no habría manera de dormir. Creo que por ahí van las líneas de retos de actuación de la Unión Europea, líneas muy genéricas que, no obstante, van a ser objeto de desarrollo en las sucesivas sesiones del programa que también han elaborado los compañeros. Muchas gracias. Bueno, doncs, moltes gràcies al professor Fernando López Ramón. Jo crec que ha obert, no?, moltes perspectives, no?, amb un repàs històric que jo crec que està molt bé, no?, saber on estem i cap on anem, doncs és molt important saber d'on venim. També, de vegades, d'aquesta Unió Europea, doncs exactament què és, no?, i una mica els objectius inicials merament econòmics de vegades també perviuen, no?, i aquí hi ha una pugna actualment entre les finalitats merament econòmiques de Unió Econòmica i protecció del medi ambient. Això podria ser objecte d'un altre debat. I finalment també ha estat, per mi, jo crec, molt interessant aquest últim apunt sobre les ciutats, en tant que connecta amb la gestació d'un nou dret vinculat al dret ambiental, que és el dret a la ciutat, recollit en algunes constitucions ja, sobretot a Llatinoamèrica, recollit a nivell internacional, i que podria ser també una altra sessió. Per tant, aquí hi ha una interconnexió molt important de molts aspectes. De tal manera que deixaríem en principi 5 minuts, 10 minuts amb molt estirada, doncs, si hi hagués preguntes. Tenim present que el professor Fernando López Ramón no es pot quedar al que seria el debat final, ha de marxar abans. Per tant, si algú tingués alguna pregunta a realitzar, doncs ara seria el moment adient. Hola, bona tarda. Soc José García. I llavors volia fer, a veure, dues qüestions. Bueno, perdó, lo digo, bueno, és igual, lo castellano que catalán, supongo. ¿Qué? Bueno, pero en Salou me parece que se habla más aragonés que catalán, ¿no? En verano. bueno, pero hoy en día... Hoy en día en esa zona es más euskera y... Si no le entiendo, yo se lo digo. Vale, vale. Bueno, es igual. Un tema que creo y me gustaría saber su opinión al respecto es la cuestión de que ahora puede ser en cuestión de Xarxa Natura 2000, de Red Natura 2000, la delimitación no está al 100%, creo yo, pero está bastante avanzada, pero lo que sí que lleva un retraso muy, muy grande, y yo creo que puede ser, y esa sería un poco la pregunta, el tema de los planes de gestión, ¿vale? Un poco los comentarios que hacía respecto a esto, el tema de propietarios, el tema de los que no han quedado, todas estas afectaciones socioambientales, y a la hora de también de aplicación del ejemplo este del Cernícalo Primilla, respecto a cuáles son los sitios. Yo creo que no hace falta llegar a descatalogar, sino puede ser crear graduaciones, que para eso deberían estar los planes de gestión, ¿no? Esta sería una. Y la otra sería en torno al urbanismo como tema ambiental, y me gustaría, aquí en el entorno metropolitano de Barcelona, hay respecto a lo que habías comentado, hay una cosa curiosa, que es que Barcelona tiene muy pocas posibilidades de crecer, pocas. Entonces eso es, hasta cierto punto, es beneficioso en lo que comentaba respecto a que
en el fondo tenemos que estar más apretados y más juntos, ¿vale? Creo que puede ser positivo incluso en ese marco. Y entonces lo que yo encuentro en alegaciones y en cosas que hacemos es que no se tiene a nivel urbanístico y en una zona de las características ligadas al entorno marítimo y fluvial, en el urbanismo y en la legislación urbanística no se tiene en cuenta los efectos del cambio climático. Quiero decir, se está trabajando con lo típico, la crecida máxima del pico de los 100, de los 50, de los 500 y no se está teniendo en cuenta una serie de factores que yo creo que deberían ya empezarse a tener en cuenta o a legislar sobre ellos. La opinión. Concentramos les preguntes. Que sí. Doncs, si hi ha alguna més pregunta, les concentraríem i així potser al final contestar-les conjuntament. Mira, las dos cuestiones me parecen muy interesantes. Efectivamente, en Natura 2000, en la red Natura 2000, tenemos ya grosso modo. Habrá cambios, ¿eh? Y habrá elementos necesitados de mejora, pero grosso modo tenemos hecha ya la delimitación de las grandes áreas de protección, de las zonas de especial protección de aves y de las zonas de especial conservación, mejor dicho, de los lugares de interés comunitario, que es la fase transitoria hasta que se constituyan en todas las comunidades autónomas las zonas de especial conservación. Bueno, ¿cuál es el problema? El problema es que con esta delimitación que tenemos ahora, cualquier cosa que se quiera hacer en ese 27, no sé cuánto por ciento del territorio nacional, está sometido a evaluación de impacto ambiental. Entonces, la evaluación de impacto ambiental es una técnica que es muy insegura para las empresas y los inversores. Es decir, la evaluación de impacto ambiental es el producto de nuestra incapacidad de planificar. Perdón. De nuestra incapacidad de planificar todo. Entonces, como no somos capaces de imaginar todo lo que puede suceder en el territorio, lo que hacemos es remitir a decisiones posteriores con arreglo a un determinado procedimiento. Entonces, para toda toma de decisión relativa a cualquier cosa que se quiera hacer en esa cuarta parte larga del territorio nacional haya que seguir procedimientos de evaluación de impacto ambiental, pues resta impulso a las inversiones de todo tipo. Entonces, normalmente cuando hemos realizado una declaración protectora, las comunidades afectadas pueden encontrar ahí una caja de resonancia de sus reivindicaciones históricas. Somos una civilización en la que, con carácter general, la ciudad ha triunfado sobre el campo. Los campesinos no necesitan de la protección, o los habitantes de las zonas de montaña no necesitan de la protección de aquellas zonas. Eso se protege en función de los ritmos turísticos de los urbanitas, digámoslo así por simplificar. Entonces, en una sociedad donde estamos valorando eso, donde estamos valorando el medio ambiente y la pureza de la naturaleza, no es estratégicamente adecuado el imponer limitaciones sin contraprestaciones. Prestaciones, sin compensaciones. Hay que pensar bien qué tipo de compensaciones. Las compensaciones individuales son las que menos interés tienen desde el punto de vista de la política de biodiversidad. Vamos a ver, esto es muy duro decirlo, pero en función del dinero que pille, lo digo así, en función del dinero que pille, el propietario individual se irá más lejos. ¿Vale? El propietario del Pirineo, al que le dais 5 millones de euros, probablemente se irá o a Girona o a Barcelona. Si pilla 10, se irá, no sé, a Nápoles o a Roma. Y si pilla 50, se irá a Nueva York. Es decir, no se quedan allí los capitales. ¿De acuerdo? Entonces, esas indemnizaciones a veces no las podemos evitar porque se dan situaciones de ese tipo que hay que indemnizar, pero las más importantes son las colectivas. Es decir, ¿qué proyecto de desarrollo colectivo generamos para estas poblaciones? Yo desde crío he visitado mucho, aunque en Aragón no tenemos algo parecido al centro excursionista catalán, pero sí que yo he pateado mucho mi tierra y he conocido Torla, el viejo Torla del Parque Nacional de Ordesa y Monte Perdido en la actualidad. El viejo Torla pues tenía
era maravilloso de verlo porque conservaba muy bien sus esencias pirenaicas, pero no tenía ningún recorrido económico. Hoy en día, los de Torla, no sé cómo se dice, torlenses o torlanos, pues los de Torla han logrado vincular su desarrollo con pequeñas empresas de tipo familiar, donde hacen esas mermeladas que compran los turistas o los chocolates o dan de comer, ¿da? Han logrado vincularlo al desarrollo socioeconómico, hasta el punto de que el propio ayuntamiento organiza el servicio de transportes para evitar que se aparque en la pradera de Ordesa, donde era un crimen que se aparcara allí, que fuéramos con nuestros coches, como yo he ido con mis padres de pequeño, porque se iba hasta la misma pradera. Incluso habría alguien que protestaba porque no se pudiera avanzar más con los vehículos privados. Bueno, digo, esa es una manera en la que se ha logrado integrar. Hoy en día, si al pueblo de Torla le dijeran vamos a suprimir, vamos a desclasificar el Parque Nacional de Ordesa, supongo que sería un crimen para ellos y que reaccionaría. Son los mejores defensores. Lo pongo como un ejemplo con todos los problemas que pueda tener bajo otros puntos de vista, de mantenimiento del paisaje y de otras cuestiones. Pero tenemos que ser imaginativos en la búsqueda de compromisos con el mundo rural. Y en eso no hemos avanzado nada por ahora. Estamos haciendo planes donde todo es muy de diseño, pero la naturaleza no nos basta con poner el diseño, con establecer el plan. La naturaleza no es como el urbanismo. En el urbanismo, la raya, con que tengamos luego un policía, nos basta. Para la raya administrativa, para respetar las clasificaciones del suelo o las zonificaciones. Aquí nos hacen falta, necesitamos siempre dos elementos: el guarda, que hace valer las prohibiciones se ponen para cumplirlas, y el que no las cumple tiene que ser castigado, clarísimamente. Nos hace falta el guardia, pero nos hace falta también el agente de desarrollo rural, es decir, el que se implica con los problemas de la zona. Eso, en relación con la red Natura 2000, es un retraso el que tenemos con distintos niveles en comunidades autónomas. Hay comunidades autónomas que van mejor que otras. Por ejemplo, la mía no ha hecho nada. En Aragón, donde tenemos grandes zonas, tenemos una provincia prácticamente desértica, que es Teruel, donde estamos por debajo de los 9 habitantes por kilómetro cuadrado. En fin, ahí nadie sabe qué vía de desarrollo implica. Pues probablemente la única está vincularla a una cierta esperanza de turismo rural. Aunque el turismo rural, en cuanto triunfa, viene Barceló u otra calle, o la NH o lo que sea, y deja de triunfar como tal turismo rural. Pero bueno, esta es otra. Y el tema de la urbanización en relación con el área metropolitana de Barcelona me parece que es un ejemplo clarísimo. Pues las características del condado de Barcelona y de su organización original llevan a que efectivamente el núcleo barcelonés sea muy pequeño y se haya construido sobre la base de incorporación de otros municipios colindantes. Saben ustedes que el marido de doña Petronila de Aragón, Ramón Berenguer, ya no sé si era el tercero o el cuarto, el conde de Barcelona que se casa con doña Petronila, es el que constituye el alfoz zaragozano. Los 1000 y pico kilómetros cuadrados, Zaragoza es uno de los municipios más grandes de toda España. Tiene 1000 y pico kilómetros cuadrados que le concedió el príncipe catalán gobernando el territorio. Entonces, claro, eso permite que un aeropuerto que aquí hay que llevar al municipio colindante, el aeropuerto de Barcelona, ¿dónde está? Pues está en el Hospitalet. No obstante, dicho esto, a través de la Unión, el área metropolitana de Barcelona, que ha vuelto a reconstituirse afortunadamente, el área metropolitana ha hecho cosas magníficas. Por ejemplo, Collserola. Y ya sé que me decís, no, pero ahora no funciona bien, no sé. Bueno, pero sigue siendo un parque metropolitano hecho por acuerdo entre municipios y por acuerdo entre autoridades de diverso grado, está también la Diputación Provincial, que bueno, funciona muy bien. Y estoy hablando de lo que era el vertedero de buena parte de Barcelona. Es decir, aspectos positivos y negativos. Barcelona tenéis una cosa que es muy bonita. O sea, es una cosa, me vais a decir machista, pero tengo unas primas de pequeñas que siempre mi tía les decía, en frase muy aragonesa, decía, vosotras siempre escoscadas, porque mi tía tenía la obsesión de casarlas bien, de que se casaran bien, era otra época. Y entonces decía, vosotras siempre escoscadas, porque decía, no sois muy guapas.
entonces tenéis que ir siempre limpias, tenéis que ir siempre espectacular, porque si no, no vais a coger. Bueno, pues eso nos pasa en algunas ciudades. Barcelona hay que hacer poco para que guste. Cuando vamos a mi Zaragoza querida, si no está limpia y escoscada, es otra cosa. Es decir, tenemos ahí distintas. Aquí tenéis un regalo de la naturaleza y del ingenio humano espectacular. Entonces, eso hay que saber poner. Hay que poner también sus límites. Ahí tenemos todo el problema del gran turismo barcelonés, que es impresionante. Vamos, o sea que hace que partes de la ciudad estén ya especializadas. Contaba hoy mientras comíamos que al llegar a Sants me da un paseo por, ¿cómo se llama eso? Me he encontrado por allí turistas. Digo, no es precisamente la zona más, no es el corazón de, pero me he encontrado turistas porque la zona está muy agradable para pasear. Eso debía ser en tiempos un barrio obrero, pero hoy está un barrio muy internalizado, con zonas muy bonitas. Claro, eso es un regalo que, hijo mío, pues se da en Barcelona, en Sevilla, en Toledo y en cuatro sitios más del territorio español. No sé si he contestado, he hecho consideraciones sobre... Perdón, y una cosa, en relación con el cambio climático sí que hay una jurisprudencia muy importante, una jurisprudencia del Tribunal Supremo que está condicionando los crecimientos de ciudad, está exigiendo motivación en las memorias de los planes generales para justificar las reclasificaciones de suelo urbanizable. Eso es muy importante, porque hasta ahora hemos estado en una trayectoria urbanística en la que el crecimiento continuo era el objetivo. Eso, el Tribunal Supremo, tenemos un reducto en el Tribunal Supremo en la sala tercera, hay una sección que es la que se dedica al urbanismo y está poniendo ahí una línea muy interesante que están analizando los compañeros en diversos trabajos, como información. Perdón. Bé, estem bastant fora de temps. Hi havia una pregunta, si pot ser molt, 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 molt concisa, i faríem el descans d'aquí 3 minuts o una cosa. Ah, el descans, hi hauria la teva presentació, perdó, sí, sí. Bona tarda, muy concisa. El hecho de que en el territorio se superpongan diferentes elementos de protección, como pueden ser los espacios natura, con elementos de protección urbanísticos, con elementos de protección paisajes, estamos avanzando y llegando a un momento de que para poder obtener esta necesaria protección tengamos que llegar hasta la demanialización de los espacios, tal como pasó con la ley de costas, ley de aguas. Espero que no. Pensar en un dominio público de una cuarta parte del territorio nacional me echó a temblar. Sobre todo cómo sería la gestión. Fíjate que hemos demanializado hace poco, porque pareció progresista, en 2003, ¿no? Demanializamos los montes catalogados y no les vemos ninguna ventaja. Entre otras cosas, los que estáis metidos en el ámbito forestal sabéis que no hay monte que no tenga una servidumbre. Por algún sitio hay que pasar a las propiedades colindantes. Entonces, claro, el dominio público no admite servidumbres, con lo cual tiene mal apaño. Yo no sería partidario de eso. Todas las demanializaciones que hemos hecho, por ejemplo, fauna silvestre en Italia, semidemanialización al incluir en el patrimonio indisponible, o intentos de demanializar la fauna, no han resultado útiles. Yo creo que hoy en día no nos hace falta. Esos son títulos de intervención del pasado. Salvo que alguien me convenza de lo contrario, pero que esos son títulos de otra época. Hoy en día, para proteger el medio ambiente no hace falta ser propietario. Tú puedes proteger el medio ambiente porque eres titular de esa potestad y está en la Constitución y en todos los estatutos de autonomía, por cierto, con lo cual no hay que buscar otros apoyos. Yo diría que no. Uno de mis primeros estudios fue sobre medio ambiente y dominio público y medio ambiente, y yo ahí fui muy deprimente. ¿Por qué? Porque estoy hablando del primer Congreso Mundial Vasco, año 80 me parece que era, año 86 debía ser. Yo lo que examinaba era la legislación que teníamos entonces. Decía, el dominio público no equivale a protección, porque cuando hablamos de las aguas, eso no significa que triunfen los valores proteccionistas, o cuando hablamos de las costas, seguimos teniendo los procesos de apropiación privada y de menoscabo, etcétera, etcétera. O sea que yo ahí no sé, me resistiría, sobre todo, ¿sabe por qué? Por el miedo que me da a que una clase política en un determinado momento asuma ese eslogan.
A los políticos les gusta mucho decir que las cosas son de dominio público, patrimonio natural, patrimonio indisponible, verdad que son cosas que quedan muy bien. Ahora tenemos de moda el patrimonio cultural inmaterial. ¿Qué vamos a hacer? ¿Al que haga mal la paella valenciana le ponemos una multa? Entonces hay que sancionar a todos los valencianos, porque nadie hace bien. La paella valenciana se hace bien fuera de Valencia. En Valencia siempre te la dan pasada. No acabo de comprender ese el avance que eso supondría. Podemos hacer las prohibiciones y limitaciones sensatamente sin tener que recurrir a títulos de intervención, como sería el título propietario en el caso del dominio público. Me parece, pero vamos, respeto otros criterios. Molt bé, moltes gràcies. Passem la paraula a la professora Marcampins, no?, que ens parlarà sobre competències i principis del dret ambiental de la Unió Europea. Gràcies. Bé, jo en tot cas ja avanço el fet de que, com que té una presentació de PowerPoint, aquesta presentació la penjarem a la plana web de la Càtedra Jean Monnet perquè sigui accessible per tothom, i atès que ja hi ha la presentació, també intentaré potser concentrar-me en alguns aspectes, limitant o reduint una mica més la meva intervenció. Bàsicament el títol és Competències i principis de la política comunitària ambiental. Jo aquí essencialment del que volia parlar era d'unes poques coses, bàsicament els objectius, els principis i les competències que té la Unió Europea per intervenir en matèria ambiental. De fet, d'alguna manera ja és un àmbit que s'ha introduït per el doctor López Ramón. D'altra banda, vull referir-me també en els instruments, tant els instruments interns com també faré menció, més que res per la meva formació en l'àmbit del dret internacional, dels instruments internacionals, i finalment faré una referència al que és pròpiament l'aplicació. De fet, no ho havíem comentat prèviament, però la meva intervenció també una mica anirà en la mateixa línia del que ja han apuntat en la presentació anterior. Molt ràpidament, en els que són els aspectes més generals i probablement també més coneguts per tots vostès, pel que fa a l'evolució d'aquesta política ambiental en l'àmbit de la Unió Europea, només assenyalar, com ja s'ha dit, que de fet, tot i que inicialment a nivell del que eren els instruments de la Comunitat Europea, aleshores Comunitat Econòmica Europea, pel moment històric en què aquests acords s'assignen, no contemplen, òbviament, una política ambiental, ni res que inicialment s'hi assemblés, sí que és veritat que el fet d'una interpretació generosa del seu preàmbul, en particular quan es refereix a les condicions de desenvolupament harmonioses, la coincidència amb la Conferència d'Estocolm de Nacions Unides sobre el desenvolupament humà i, d'altra banda, també la cimera de caps d'estat i de govern de l'any 72, permeten que ben bé a partir de l'any 71-72, des de la pròpia Unió Europea, em referiré a la Unió Europea, però em refereixo a la terminologia que en cada moment històric toqui, que a partir dels anys 70, des de la pròpia Unió Europea, comenci a dur-se a terme aquesta política ambiental. Què és el que vull assenyalar aquí? El fet que en aquell moment pròpiament base jurídica no n'hi ha. I base jurídica, la menciono en referència al fet que la Unió Europea, en la mesura en què és una organització internacional, requereix que els estats li hagin atribuït competències per actuar per tal de dur a terme la seva acció, més encara quan de fet el resultat de la seva actuació són decisions que tenen un caràcter jurídicament obligatori, que són obligatòries per als seus estats membres. En aquest moment no hi ha base jurídica, es fa servir una base jurídica que és una mica el calaix de sastre, que era l'article 235, que serveix una mica per encabir totes aquelles accions que inicialment no tenien un encaix dintre del tractat. Però què vull assenyalar d'aquí? El fet que perquè es pogués adoptar aquest tipus de decisions sobre aquesta base jurídica era necessari, com segueix sent encara ara, en el marc d'aquesta disposició, la unanimitat dels estats. Per tant, o eren tots els estats membres els que decidien, per exemple, adoptar una normativa en matèria d'aus o en matèria d'aigües o en matèria d'aire, o si no, no hi havia en principi normativa. Una altra cosa eren els plans d'acció que des de l'any 73 s'han anat adoptant.
moment on es produeix aquest canvi important a l'Acta Única Europea del 86, com ja hem mencionat abans, amb la incorporació ara ja d'una política ambiental, però en aquest moment s'incorpora aquesta política ambiental, s'incorpora uns articles específics que serveixen de base jurídica, però en canvi s'obliden, no s'obliden, però vull dir, no es menciona la política ambiental entre els objectius de la Unió Europea com a tal política. Això es fa, de fet, posteriorment ja amb el Tractat de la Unió Europea. El Tractat de la Unió Europea ja incorpora la base jurídica i, a més, ho incorpora com a acció específica i com a objectiu específic. Bàsicament, en el context actual, el text vigent és el Tractat de Lisboa i aquí evidentment ja tenim, evidentment, des de l'any 86 la base jurídica, actualment els articles 191 a 193. No oblidem també la referència que s'ha fet al mercat interior, també ara ho mencionaré. No només tenim una referència específica en el tractat que estableix una base jurídica, sinó que apareix també com objectius, apareix com acció. Un altre element important amb el Tractat de Lisboa és el fet que s'incorpora una menció a la protecció ambiental en el marc de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, l'article 37, i també assenyala el fet que en el marc del que és la política exterior de la Unió Europea també s'incorporen algunes referències específiques al camp ambiental. El mateix article 191, quan parla dels objectius, fa referència específica a tot el que és el canvi climàtic i a la negociació del canvi climàtic, però és que des de la perspectiva mateixa de la pròpia acció exterior de la Unió Europea, l'article 21 del Tractat de la Unió Europea, quan parla d'aquesta acció exterior, fa referència al reforçament, al paper que ha de fer la Unió Europea a nivell internacional per reforçament del desenvolupament sostenible i per la millora de la qualitat del medi ambient. Com mencionava, per fer tot això, que ara veurem el què, la Unió Europea no pot actuar per si sola, la Unió Europea no té la competència de les competències, només té aquelles competències que li han atribuït els estats. I això ho han fet a través del tractat. Bàsicament, la competència que té és una competència de caràcter compartit amb els estats membres, per tant, doncs, executen, legislen als dos nivells, i, d'altra banda, ara veurem, aquest plantejament de l'acció ambiental de la Unió Europea, evidentment ara, com sempre ha sigut així, però ara especialment, no només troba suport en les disposicions específiques en matèria de medi ambient, article 191-193, també hi ha, per primera vegada, hi ha una disposició específica en matèria de política energètica, que no té molta volada, però està allà, i després no oblidem el tema de l'aproximació de legislacions en el marc del funcionament del mercat interior, article 114, que com també ja s'ha assenyalat, en el fons és l'autèntic leitmotiv que va donant vida o que va donant desenvolupament a tota aquesta política ambiental. De fet, la Unió Europea s'interessa per la política ambiental, no per un esperit altruista, no per un esperit altruista, mai ha sigut altruista la Unió Europea, sinó que s'interessa per al desenvolupament de la política ambiental quan es dona compte de la incidència que té en el funcionament del mercat interior i els obstacles que pot suposar per la lliure circulació. En la mesura en què es tracta de competències compartides, hem de tenir en compte també dos elements que ha de justificar la Comissió quan fa les seves propostes d'accions legislatives: el principi de la subsidiarietat i el principi de la proporcionalitat. Simplement per assenyalar, en relació al primer principi, subsidiarietat, que en definitiva, tenint aquesta competència per actuar, quan pot actuar? Doncs només pot actuar quan és realment necessari, quan l'acció que vol realitzar, que vol dur a terme la Unió Europea, es fa millor a nivell global, a nivell conjunt, que no es fa millor a nivell aïlladament de cada estat. I pel que fa al principi de proporcionalitat és simplement ajustar la resposta legislativa que es dona al problema que es pretén resoldre. Pel que fa als objectius, ara aquí em centraré els objectius i els principis mencionant-ne especialment alguns. Pel que fa als objectius, els objectius es troben pròpiament en la mateixa disposició que serveix de base jurídica, l'article 191, són els mateixos objectius, excepte amb la referència al canvi climàtic i a l'acció internacional que s'afegeix amb el Tractat de Lisboa, però són els mateixos objectius que, de fet, apareixen ja l'any 86 amb l'Acta Única Europea.
Conservar, protegir i millorar la qualitat del medi ambient, protegir la salut de les persones, la utilització prudent i racional dels recursos naturals i el foment de les mesures a escala internacional. És veritat que en tots aquests anys, des del 86 cap a ara, la interpretació que s'ha anat donant a aquests principis doncs, ha estat acorde amb l'evolució d'aquests mateixos conceptes del desenvolupament sostenible, del que parlarà després la doctora Aguilera, o de les pròpies necessitats en aquest aspecte de la Unió Europea. Aquest mateix, diguem, aquests mateixos objectius, en el fons, d'alguna manera, estan reflectits ja en els primers articles del Tractat de la Unió Europea, vale? Quan s'estableixen els grans objectius, quan es parla d'aquest nivell elevat de protecció i de millora de la qualitat del medi ambient, o quan, en el marc de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, es fa també referència a aquest nivell elevat de protecció del medi ambient. I de fet hi ha una qüestió que és bàsica també aquí, quan es parla d'aquest nivell elevat de protecció i millora, de fet això amb els meus estudiants els hi comento sempre, de quin nivell de protecció estem parlant. No estem parlant ni del nivell de protecció més elevat possible des del punt de vista tecnològic o científic, ni del nivell de protecció d'aquell estat que té un nivell de protecció més elevat. Bàsicament aquí estem parlant del nivell de protecció que els estats membres són capaços d'acordar en el si del Consell. En definitiva, aquell nivell de protecció que podrà assolir una majoria qualificada mínima per aprovar la norma, que no sempre és el nivell de protecció més elevat des del punt de vista científic o tecnològic. De fet, després el propi tractat preveu que els estats puguin adoptar mesures de major protecció. Pel que fa als principis, els principis essencialment es defineixen en el mateix article 191. Jo he afegit també dos principis més que no estan recollits directament en aquesta disposició, sinó en altres disposicions del tractat, però que també conformen d'alguna manera aquest cos, aquesta base general de la que parlava abans el doctor López Ramón. Nivell de protecció elevat, de fet, el que ja em feia referència ara, principi de cautela i d'acció preventiva, de fet, el que és pròpiament el principi com a tal de protecció i de precaució i el principi d'acció preventiva es diferencien essencialment, diguem, pel nivell de risc que científicament es pot aportar com a evidència i el paper que juguen com a elements que determinaran també el procés d'adopció de decisions. Ara em referiré especialment al principi de precaució, al principi de correcció dels atemptats al medi ambient, preferentment en la mateixa font, és un principi també ja propi de qualsevol política ambiental, com també ja han comentat abans, i el principi de qui contamina paga és també un principi que de llarg està vinculat en aquestes mesures ambientals. És un principi que potser no té estrictament, no?, una dimensió tan jurídica com econòmica, perquè bàsicament acaba representant o acaba vinculant-se més a el que és pròpiament l'àmbit de la gestió ambiental. Participació pública i accés a la informació, tenim una sessió dedicada en aquests àmbits, però actualment també des de la perspectiva sobretot de les polítiques públiques que duen a terme les autoritats estatals, autonòmiques, locals, etc, etc. Aquest és un principi ja bàsic i que, sense diguem, despreciar els problemes d'aplicació que té, però d'alguna manera s'incorpora en tots els mecanismes. I finalment el principi d'integració, que des de la perspectiva de la Unió Europea és també important en la mesura que exigeix la integració d'aquesta dimensió ambiental en la resta de polítiques comunitàries. Em referiré concretament a dos dels principis, perquè són els que de fet tenen també una incidència clara en el desenvolupament d'una política pública des de la Unió Europea en matèria de protecció ambiental. El primer d'ells és el principi de precaució. Bàsicament el principi de precaució, segurament doncs, ja és conegut per molts de vostès, implica que en la mesura en què hi ha un risc respecte al qual no hi ha la capacitat científica o tecnològica d'oferir evidències concretes de les conseqüències que pot tenir, en aquest cas pel medi ambient, aquest és un element que cal tenir en compte, que cal prendre en consideració a l'hora d'adoptar les decisions. D'alguna manera, és aquest element de la incertitud científica i
del paper que tinguin les evidències científiques que es puguin aportar i el paper que tingui també la càrrega de la prova en aquest sentit, el que s'ha de considerar a l'hora d'adoptar una determinada decisió en el marc de la política de medi ambient. Des de la perspectiva del Tribunal de Justícia, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea s'ha referit ja en diverses ocasions en aquest principi. De fet, menciono només una primera sentència perquè és la més representativa, és la sentència de l'any 98 que es va donar en el cas del que es va conèixer com el cas de les vaques boges, en el moment en què es va produir tota l'alerta sanitària respecte als productes de carn bovina procedents del Regne Unit, i la Comissió Europea va adoptar una decisió per la qual prohibia l'exportació des del Regne Unit de productes d'aquesta mena. El Regne Unit va atacar aquesta decisió de la Comissió i demanava la seva anul·lació. El Tribunal de Justícia, en aquesta sentència, que de fet és la primera decisió que pren la Comissió basada pròpiament en aquest principi de precaució, entén clarament i diu les autoritats nacionals, no, les autoritats comunitàries en aquest cas, ni no necessiten esperar que la realitat del risc sigui absolutament evident al 100%. Què significa això? Això significa que, en definitiva, quan les autoritats comunitàries adopten una decisió que implica també aquest principi de precaució, poden fer servir la noció d'aquest principi de precaució per adoptar mesures que poden ser restrictives en altres àmbits, però que tenen un fonament, que tenen una justificació que també pot ser de caràcter ambiental. No és només en l'àmbit ambiental, és també en el marc de la salut, de protecció de la salut, o en el marc de protecció de consumidors, que aquest principi, diguem, s'expandeix. En qualsevol cas, el que sí que és cert és que des de la perspectiva de l'acció de la Unió Europea, aquest és un principi que pot, com deia, justificar restriccions en altres àmbits d'actuació de la Unió Europea. El cas més clàssic és el de la lliure circulació de mercaderies. Pot també justificar accions no només en altres àmbits, diguem, en el cas, em referia als drets, no? Justificacions de restriccions en altres drets, el dret a gaudir de la lliure circulació de mercaderies. En altres àmbits, per exemple, un altre exemple seria el cas del tema de la pesca no regulada, o, per exemple, també pot justificar també procediments d'infracció contra els estats, per exemple, en el cas de la protecció dels humedals, de fet, dels aiguamolls. De fet, per exemple, en el cas de les marismes de Santonya, diguem, a anys vista, també es valora des d'aquesta perspectiva. Pel que fa a l'altre gran principi, el que em volia referir, el principi d'integració. Bàsicament, el principi d'integració també és important des de la perspectiva del dret comunitari, si bé realment és difícilment i molt complicat d'aplicar de manera pràctica, però en qualsevol cas el que exigeix és que quan s'adopten decisions a nivell de la Unió Europea en qualsevol dels àmbits es tingui en compte aquesta dimensió ambiental. Això ve donat també pel fet que quan el Consell adopta decisions, el Consell de Ministres de la Unió Europea funciona de manera fragmentada. El Consell de, diguem, els que fan els ministres d'Assumptes Industrials, Economia, Medi Ambient, etc, etc. I moltes vegades es produeixen contradiccions importants. El Consell de Ministres ha de tenir en compte aquesta dimensió ambiental i l'ha d'incorporar en les seves decisions. És una obligació, i és una obligació per les institucions i particularment per la Comissió quan fa la seva proposta, tal com estableix de fet l'article 11 del tractat. Per tant, no té volta de full, la Comissió ha d'incorporar aquesta dimensió, però és també un instrument que pot servir a títol interpretatiu de la pròpia normativa comunitària en totes les diferents àrees d'acció de la Unió Europea, i al mateix temps també pot servir com un instrument per resoldre controvèrsies quan estan a la balança interessos diferents, no? O objectius diferents.
Igualment, aquí, per exemple, també el Tribunal de Justícia s'ha pronunciat, hi ha també una jurisprudència no tan àmplia com en el cas del principi de precaució, però hi ha alguns casos també ben coneguts, un de particularment important, perquè és la primera vegada que des del Tribunal de Justícia de la Unió Europea es planteja en el context del que és la contractació pública, és el que es coneix com el cas Concòrdia, que és bàsicament la legislació aplicable a la contractació pública del servei de xarxa d'autobusos de l'Ajuntament de Helsinki, que incluïa com un dels criteris, com una de les exigències, determinats requisits de caràcter ambiental, com era el tema de les emissions de diòxid de nitrogen i el tema també de les limitacions de contaminació acústica. El Tribunal de Justícia va reconèixer també que en aquest àmbit, també en el cas de la contractació pública concretament, també aquest principi d'integració permetia i justificava la incorporació d'aquests requeriments. Pel que fa al procediment d'adopció de decisions, no m'hi estendré en absolut, simplement assenyalar un element que em sembla important. La Unió Europea ara adopta les seves decisions d'acord amb la regla general del procediment de codecisió entre el Consell de Ministres i el Parlament Europeu. I, a més, el Consell de Ministres decideix normalment per majoria qualificada, que vol dir que un cop s'obté la doble majoria del 55% dels vots, de 16 dels 28 estats, i del 65% de la població, els estats hagin votat a favor, en contra o s'hagin abstingut, queden tots obligats per aquesta decisió. El que passa és que aquest mecanisme de la majoria qualificada del Consell i la codecisió amb el Parlament s'aparta en aquells àmbits que són de major sensibilitat per als estats. D'acord? I aquí se segueix, és un dels pocs casos en el tractat que es manté d'aquesta manera, però se segueix anant a el que és pròpiament l'excepció, que és bàsicament la simple consulta amb el Parlament Europeu, per tant, no té capacitat d'incidir sobre l'acte legislatiu, més que dient sí o no, i la unanimitat per part dels membres del Consell, amb la qual qualsevol estat que voti en contra absolutament veta la possibilitat d'adopció de l'acte. Si mirem quins són aquests àmbits, entendrem per què la Unió Europea fa el que pot fer i no fa més, perquè en definitiva la Unió Europea no és un ent abstracte que funciona sol i que camina sol, sinó que són els interessos polítics i les prioritats polítiques dels estats membres. Disposicions de caràcter fiscal, la dificultat i la retirada per part de la Comissió, per exemple, de les propostes relatives a la tributació respecte a les emissions. Mesures que afecten a l'ordenació territorial, gestió quantitativa de recursos hídrics o que afecten directament a la disponibilitat d'aquests recursos, és un tema que aquí és absolutament essencial, temes d'utilització del sòl, exclosos els de gestió pròpiament de residus. I després, qualsevol mesura que afecti de manera significativa a la selecció de el que és pròpiament les fonts d'energia, el subministre energètic dels estats. Tots aquests són temes que queden sotmesos a l'anonimitat i que, de fet, la Comissió difícilment pot avançar en les seves propostes. Acabo ràpidament amb el tema dels instruments i de l'aplicació. Pel que fa als instruments, a nivell comunitari, com anirem veient també al llarg de les diferents sessions, la Unió Europea disposa d'instruments molt variats. Tradicionalment, des de la perspectiva, diguem, dels juristes, pensem pròpiament en els instruments de caràcter legislatiu. En el camp mediambiental són bàsicament, majoritàriament, són directives comunitàries, per tant requereixen la transposició a nivell nacional, però també trobem reglaments. Per exemple, en el cas del trasllat transfronterer de residus, clarament no hi ha marge d'acció per part de l'Estat. Però al costat d'aquests instruments legislatius clàssics trobem també multitud d'altres instruments. Instruments programàtics, s'han mencionat abans els programes d'acció des de l'any 73 fins al setè programa actual. Instruments financers, bàsicament, segurament els coneixen inclús millor que jo. Instruments de caràcter tècnic o més vinculats també amb el que seria pròpiament la gestió, no? El tema que s'ha mencionat abans, per exemple, de l'etiquetatge ecològic, el tema de l'avaluació ambiental, de l'avaluació estratègica, el tema de
les auditories i els estàndards de gestió. I després també, òbviament, instruments de mercat a nivell internacional, com puguin ser, per exemple, també s'han mencionat abans, tot el tema del comerç dels drets d'emissió, per exemple, en el context dels gasos que generen o que produeixen un efecte sobre el canvi, un efecte escalfament del planeta. Bàsicament, aquest conjunt de normes, des de la perspectiva de la Unió Europea, també d'alguna manera s'ha mencionat abans, si s'haguessin de dividir, es podrien potser dividir en dos grans blocs. Hi ha una sèrie de disposicions que tenen clarament una perspectiva sectorial, tenen un caràcter substantiu, s'apliquen pròpiament a les diferents fonts de contaminació o a la protecció de diferents sectors específics, totes les que fan referència a qualitat aire, aigua, gestió de residus, contaminació acústica, etc. etc. I després n'hi ha tota una altra sèrie d'estàndards de caràcter més procedimental que tenen un caràcter horitzontal, que són de fet els que configuren també aquest àmbit més general de la legislació ambiental, doncs tots els que fan referència a temes de prevenció i control integrat de la contaminació, avaluació d'impacte, temes d'accés a la informació, accés a la justícia, etc. Per tant, doncs, hem de tenir en compte aquestes dues grans categories. Però al costat d'aquests instruments de caràcter intern també no hem d'oblidar el paper que té la Unió Europea en el context internacional. De fet, una de les grans obsessions de la Unió Europea és, en matèria ambiental, presentar-se com un exemple d'acció per a la resta de la comunitat internacional. I d'alguna manera és la d'intentar europeïtzar, si es vol dir així, l'acció internacional, intentar establir, no sempre ho aconsegueix, la Unió Europea és més bona en aquest context negociant a nivell internacional que no assolint objectius i no que no assolint resultats a nivell internacional, també s'ha de dir. Però sí que és veritat que hi ha sempre aquesta pretensió de voler donar exemple a la resta de la comunitat internacional i d'aquesta manera extraterritorialitzant, si es vol dir així, la seva pròpia política ambiental. No sempre és exitós, però en qualsevol cas està en aquí aquesta acció. Una última referència al tema de l'aplicació, de fet, s'ha mencionat abans i de fet també anava amb la mateixa línia. A la mesura en què la majoria de les disposicions ambientals normalment venen en forma de directives, les obligacions dels estats són clares: transposar aquesta normativa a nivell nacional, aplicar aquesta normativa en les diferents situacions individuals i després, evidentment, també controlar el compliment efectiu d'aquesta normativa. Des de la perspectiva del paper que fa la Comissió en la persecució de les disposicions, de la persecució dels incompliments per part dels estats, diguem, aquestes tres obligacions als estats, diguem, estan vinculades a les tres possibles tipus d'infracció per part de l'Estat: la no comunicació de les mesures de transposició a la Comissió, la no conformitat en el sentit de que bé que s'hagi notificat, l'Estat realment no s'està ajustant, o aquesta legislació que s'ha notificat no s'està ajustant als criteris que estableix la directiva, i finalment el que seria pròpiament la mala aplicació. Bé que s'hagi notificat, formalment es compleixin els requisits de la directiva o bé no s'aplica o no s'aplica correctament. Aquestes serien, diguem, les tres grans àmbits on la pròpia Comissió està actuant, i de fet el primer d'ells en particular, i de fet aquest és ara el gran tema. Com deia abans el doctor López Ramón, la Unió Europea ha estat anys i anys i anys i anys i anys legislant. La Unió Europea no té un cos d'inspectors, no pot enviar inspectors als diferents estats membres per comprovar l'aplicació. De fet, en aquest sentit, excepte en el cas de no transposició, perquè no hi ha notificació i automàticament d'ofici ja entra la Comissió, però fora d'aquest cas, la Unió Europea depèn bàsicament, la Comissió Europea depèn bàsicament de les denúncies que es plantegen per part de la ciutadania, bé sigui directament a la Comissió o bé sigui a través de la Comissió de Peticions del Parlament Europeu. Aquest és el gran problema que, de fet, ara ho mencionaré, intenta afrontar ara la Comissió en aquesta nova etapa. Simplement assenyalar alguns problemes que segurament també ja els coneixen millor vostès que nosaltres mateixos, perquè ja estan cada dia probablement, a la mesura que estan vinculats amb l'administració, probablement doncs estan visquent el dia a dia. Problemes que tenen el seu origen més pròpiament en el cas comunitari, o diguem, en la dimensió de la Unió Europea. El fet de que majoritàriament
la Unió Europea s'ha centrat en l'adopció de normes i no ha creat mecanismes per garantir l'execució i l'aplicació, i ara de sobte es desperta, no?, l'any 2016, i diu: senyors, fa molt temps que aquí no estem centrats en el que realment ens importa, que és tenir la norma, però que la norma es compleixi. El fet de que preferentment es tracti de directives, evidentment, tampoc no és un element que faciliti aquesta execució per part dels estats membres. I després hi ha hagut un altre element que ha sigut claríssim, que és les conseqüències de l'ampliació de la Unió Europea cap als països, sobretot de l'est d'Europa i del centre d'Europa. Quan es va produir l'ampliació, per exemple, en relació a Espanya i Portugal, la percepció va ser molt diferent, amb un gran esforç, amb un gran cost, amb un gran sacrifici. Tant Espanya com Portugal es van intentar i es van adequar a les exigències que en l'àmbit de la protecció del medi ambient es requerien per part de la Unió Europea, amb major o menor èxit, però va haver-hi l'esforç. I de fet la majoria de la normativa ambiental de la que disposem actualment ara a l'Estat es deu a l'esforç que es va fer en aquell moment. La posició per part dels països de l'última adhesió és relativament diferent, és molt més reticent, és molt més precautòria, en el sentit de que es valora molt més l'interès nacional que el que seria, no?, l'interès de la política pública ambiental. I la predisposició que tenen a nivell de capacitat econòmica, a nivell de capacitat política, a mi em costa molt de creure que països com Polònia, Hongria o Bulgària en l'any 2015 estiguin pitjor que el que estava Espanya o Portugal en l'any 86, se'n fa difícil de creure, i en aquest sentit va en aquesta mateixa línia. Dos aspectes que tenen l'element, o que estan vinculats sobretot amb el desenvolupament a nivell dels estats membres, el nivell de descentralització dels estats membres i el fet de que les polítiques ambientals, com també s'ha dit, són de les polítiques més descentralitzades, i això genera també que a nivells diferents, en els diferents estats membres, la situació sigui absolutament, completament diferent. No és comparable el cas de França, per exemple, amb el cas d'Espanya, amb el cas d'Itàlia o amb el cas de Bèlgica. La manca de capacitat dels mateixos organismes administratius, com s'ha assenyalat abans, és un dels aspectes que s'apunta en la comunicació de la Comissió de l'any 2016. I finalment hi ha un últim element, una última dimensió, que fa referència al propi mecanisme de control del compliment des de la perspectiva jurisdiccional a la mateixa Unió Europea. El fet de que quan arriben aquests procediments al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, bé sigui per la via de la infracció, bé sigui per la via prejudicial, bé sigui per la via que sigui, poden passar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 anys fins que no hi ha una resolució final del Tribunal de Justícia. I són procediments que a la pràctica en res satisfan, no?, les pretensions que puguin tenir les persones que han iniciat aquests procediments, i evidentment tampoc en res faciliten la restauració d'aquell dany ambiental que s'hagués produït. Bé, amb això, simplement, ja se n'ha mencionat abans, per tant m'ho estalvio, simplement assenyalar, doncs, que la Comissió ara focalitza la seva actuació en aquest context de l'aplicació. I per últim, però això ja ho remeto a la presentació que penjarem, havia afegit algunes dades en relació als diferents sectors, simplement per assenyalar, no cal que les passi totes, ja les veuran, que bàsicament l'àmbit de la protecció mediambiental segueix sent una de les que encara inclou més casos, tant pel que fa a denúncies que es presenten, pel que fa a nous procediments d'infraccions per part de la Comissió, pel que fa a nous procediments entrats per part del Tribunal de Justícia, però en canvi redueix el número quan es parla finalment de sentències. I amb això, i en tot cas ho deixo aquí amb la nota, ja, i si després hi ha resposta, hi ha qüestions, doncs ja les respondrem. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, us recomano que mireu aquestes dades, jo crec que és interessant, perquè són les que reflecteixen el nivell d'incompliment que es deia abans del dret europeu, no? Jo crec que potser millor, donat que portem uns 17 minuts
de retard, no, uns gairebé un quart d'hora de retard, acumulem el debat després i faríem ara un descans de 10 minuts, no? Potser 10 minuts millor, i continuaríem llavors amb l'altra ponència i deixaríem tota la part final com a debat per les dues ponències que s'haurien fet. La Mar Aguilera, com us he dit abans, professora de dret constitucional i que centrava bastant, no, en la perspectiva, doncs, del desenvolupament sostenible, no, i dret europeu. La idea és, doncs, això, que faci una ponència, doncs, de 25 minuts o així, que puguin quedar, doncs, a 15 minuts, 20 minuts després finals pel debat i plegar puntuals a les 7. Val, moltes gràcies per ser aquí encara a aquestes hores de, ja, que comença a ser més difícils. Jo sí, jo tinc preparada una ponència també més extensa, les diapositives, però la presentació la faré el mateix que la professora Marc Campins. La penjaré en la pàgina web de la càtedra Jean Monnet i si la podeu veure, perquè hi ha molts documents que s'ha d'anar llegint, s'ha d'anar mirant, i que ara ho puc exposar, diré, hi ha aquests principis, però després, si voleu consultar, ho podeu mirar allà. Val? La meva presentació es basarà en el principi de desenvolupament sostenible en la Unió Europea. De fet, aquest és un tema que jo treballo des de fa molts anys, perquè la meva primera tesina, l'any... Sí, quin any era? L'any 90... Sí, els 96, 97, vaig començar a treballar temes de medi ambient, em vaig plantejar sobre què volia fer la tesis doctoral i la volia fer sobre medi ambient. Però quan anava a fer aquesta tesis de medi ambient, ja hi havia moltes persones que havien escrit molt i molt bé, evidentment, de medi ambient, des de la perspectiva del dret constitucional, i també vaig pensar que em quedava curt, no?, aquest concepte de medi ambient, que s'havia de tenir en compte altres elements, com era el desenvolupament econòmic, el desenvolupament econòmic, els temes laborals, altres temes, el dret de propietat. I així és com que en els últims anys he acabat treballant també bastant dret de propietat, val? I entrant una mica en un camp que està reservat normalment als professors de dret civil. Jo, com he dit al començament, o també m'ha presentat el professor Àlex Penyalbert, soc professora constitucional, que, com sabeu, és un tema ara mateix bastant d'actualitat. La professora Marc Campins ha dit que això, no? que la Unió Europea vol ser el front runner, no? Vol ser un model, vol estar a l'avantguàrdia del medi ambient, vol estar a l'avantguàrdia i vol ser un model a seguir a nivell mundial, no? I també ha fet referència al compliment, perquè una cosa és el marc normatiu i l'altra és la implementació, l'altra és la voluntat del que es vol fer. Val? I llavors, sempre quan es fan una anàlisi a nivell general de què ha de ser el marc normatiu i si funciona o no, doncs la següent qüestió és on està el problema, en el marc normatiu o en la implementació o en la voluntat política. No? Llavors, després com s'ha de fer el seguiment, que és amb el que ha acabat la professora Marc Campins, no? Com es fa el seguiment d'aquesta implementació. Per mi, o al meu entendre, i això tampoc ara... puc portar moltes evidències, però déu-n'hi-do del marc normatiu que hi ha, déu-n'hi-do del món d'estratègies, de planificacions, agendes, d'estratègies, no? I com és que encara ja tenim tants problemes mediambientals, com és que encara no hi ha aquest compliment, com és... Val? I per tant, això va més enllà del que intenta fer la Unió Europea, no? O la Unió Europea, com ha dit el professor López Ramón, no? Diu cap autocrítica. Clar, l'autocrítica ens l'haurien de fer tots, no? com es va implementant. No? Llavors, clar, jo no podré parlar de tot el que voldria parlar, perquè tinc mitja hora, però diré una mica d'on ve aquest principi de desenvolupament sostenible a nivell mundial, que ja ho sabeu, parlaré d'una mica com la Unió Europea ho ha anat adaptant i després faré alguna referència a nivell intern, quina és la normativa estatal i quines eines hi ha a nivell estatal en matèria mediambiental i d'implementació d'aquest principi de desenvolupament sostenible. Val? El concepte aquest, de desenvolupament sostenible, sorgeix sorgeix l'any 1987, ja ho sabeu, que quan es fa aquest informe de Nacions Unides que es diu El nostre futur comú. I en aquest informe
és un informe molt llarg, que va molt al detall, que té molts elements, però un dels aspectes més importants és s'ha de buscar el desenvolupament actual, però sense comprometre el desenvolupament de les generacions futures. No inclou les generacions futures i després inclou altres elements. Això l'any 87, aquest informe de Nacions Unides està auspiciat, està dirigit per la que era la primera ministra de Noruega fins uns anys abans, la Gro Harlem Brundtland, per això es diu també informe Brundtland, no? I després a Rio s'incideix més i a mesura van passant els anys i la idea de desenvolupament sostenible es va ampliant, no només inclou les generacions futures, sinó que ja a Rio participen les ONGs mediambientals, participa molta més gent i es parla d'inclusió, desenvolupament, de tenir en compte totes les persones del món i una mica també el que es parlava aquí de la qualitat de vida i molts altres elements. I així s'ha anat evolucionant, s'ha anat fent revisions del que és el concepte de desenvolupament sostenible a nivell de Nacions Unides. Ara, el 2015, es va aprovar el que es coneix com l'agenda aquesta del 2030 de Nacions Unides, on s'estableixen 17 objectius pel desenvolupament sostenible. I es busquen diferents objectius, no només mediambientals, sinó també pel que fa a la pobresa i altres elements, sense excloure ningú, es parla d'això. Aquests 17 objectius, si no podeu posar al Google, aquests 17 objectius estan molt marcats, té unes estratègies i els podeu trobar a la presentació. Ara no hi entraré, però els teniu a la presentació, tant al link com a sota la diapositiva teniu el link directament d'aquests diferents objectius, que també parla d'igualtat entre gèneres, parla d'educació, de no fam, de que no hi hagi fam, de molts altres elements. I la Unió Europea diu nosaltres serem uns dels que implementarem això. Nosaltres volem ser un model al món de democràcia i en la protecció mediambiental. Perquè no pot haver-hi protecció mediambiental sense democràcia, no pot haver-hi democràcia sense protecció mediambiental. En aquests objectius pel desenvolupament sostenible es centren sobretot en una sèrie d'idees i d'objectius. A part d'aquests 17 objectius, els més importants són aquests, unes societats més justes, etc. Ja veureu que tant aquí com després la Unió Europea també van dient un llistat d'objectius, d'idees, però en el fons tots estan incloent aquest concepte de dignitat humana, d'inclusivitat, que tot el planeta, totes les comunitats puguin formar part de la protecció del medi ambient i des d'una idea molt lligada a la protecció del medi ambient a la democràcia. A nivell de la Unió Europea, doncs, la Unió Europea fa una comunicació en el 2016 en el que es fa una acció europea cap a la sostenibilitat. I així s'incorpora, en certa mesura, aquest principi, que és un principi horitzontal de desenvolupament sostenible, que ha anat apareixent en els diferents tractats, en diferents moments, a través de les estratègies, a través de diferents accions. Això, si en cas ho tindreu en el penjat, però aquestes diferents estratègies, es fan una sèrie d'estratègies abans d'aquestes accions que es signen el 2016, en el que es consoliden aquests objectius, el 2001 i el 2006. Es fan uns plans, unes estratègies per assolir aquest desenvolupament sostenible. I després, el 2016, s'intenta seguir l'agenda cap al 2030 pel desenvolupament sostenible que recull les idees que s'han plasmat a nivell mundial. A nivell estatal, com s'incorpora aquestes diferents estratègies de Nacions Unides i de la Unió Europea? Quin és el nostre marc? Nosaltres, quan mirem la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, hi ha dos tipus de normes. Unes que estan definint quins drets, un contingut que té com a objectiu protegir determinats elements, i d'altres que parlen de competències. L'article
149 i 148 de la Constitució són uns articles que està dient qui tindrà la competència, qui pot assumir aquelles competències, i després el 45, el 9 i el 33 de la Constitució ja fan referència específica al contingut de medi ambient, propietat i desenvolupament econòmic. M'imagino que sobretot arrel de molts debats que hi ha hagut en els últims anys, coneixeu ja una mica com funciona o com es van fer els estatuts d'autonomia, els primers, i l'última reforma d'estatuts del 2006 en el cas de Catalunya, inclosa la sentència del 2010, no, que derogava una part important de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. El que té la Constitució espanyola és un full de ruta, no? Pràcticament, perquè en l'article 148 es diu quines competències podien assumir les comunitats autònomes i establia que una sèrie de comunitats autònomes podien arribar a un màxim de competències a nivell de competencial si tenien una sèrie de tradició històrica o un número determinat d'habitants o per diverses raons. Val? I el 149 fa referència a les competències que té l'Estat de manera exclusiva. El cas del medi ambient, doncs, determina que l'Estat té les competències bàsiques en matèria de medi ambient i les comunitats autònomes faran el desenvolupament. Això vol dir que no només executaran, sinó que desenvoluparan legislativament també els aspectes mediambientals. També hi haurà una certa normativa autonòmica. I això ha dut que tant l'Estat espanyol com Catalunya hagin fet la seva pròpia estratègia pel desenvolupament sostenible. I si aquí també us ho he penjat en aquesta presentació, hi ha l'estratègia del govern espanyol d'Espanya pel desenvolupament sostenible del 2007, i hi ha una estratègia de Catalunya pel desenvolupament sostenible del 2010. Però a mi del que m'agradaria parar-me és en aquests articles que regula conceptes com propietat privada i medi ambient. Per una banda, tenim l'article 45 de la Constitució espanyola que diu que tots tenen dret, el dret i el deure de protegir el medi ambient. Però això, aquest article 45, està en un apartat de la Constitució que ni que faci servir la paraula todos tienen derecho, tots tenen dret al medi ambient, està en un apartat que és els principis que no es consideren drets com a tal, sinó que es considera que són un mandat cap als poders públics, un mandat i una habilitació. Està dient poders públics, heu de fer polítiques mediambientals i teniu l'habilitació, el permís per fer-ne. Per tant, si jo sóc la ministra o la consellera o l'alcaldessa o la regidora medi ambient, jo puc dur a terme mesures mediambientals per dues raons. Una, perquè estic habilitada, i dos, perquè tinc un mandat de fer-lo efectiu. I després també parla d'un deure, el deure. Quan la Constitució regula un deure, vol dir que dues coses. Una, que per exemple hi ha el deure al treball, el deure de pagar impostos. El deure, l'educació és obligatòria, l'educació primària. Quan hi ha una obligació, quan hi ha un deure, significa que si a més és un dret aquell deure, per exemple el dret i el deure al treball, vol dir que l'Estat ha de fer més coses perquè jo pugui portar a terme el meu dret, per tenir el meu dret garantit. Si jo tinc el dret al treball, però a més tinc el deure, Estat, tu has de fer més polítiques actives perquè jo pugui complir amb el meu deure de treballar. Val? Llavors amb el deure al medi ambient passa una mica el mateix. Jo, Estat, tu has de fer polítiques perquè jo he de protegir, tinc el deure de protegir, i això també anirà molt lligat a l'hora de quan el professor Àlex Peñalver parli del dret a saber l'accés a la informació o l'accés a la justícia o altres elements. Doncs si jo tinc el deure de protegir el medi ambient, això va molt enllà. Després, quan la Constitució diu que hi ha un deure, per exemple el deure de pagar impostos, això implicarà que és un element per limitar els altres drets. Si hi ha el deure de protegir, per exemple, el deure de pagar impostos, això vol dir que si jo tinc una inspecció d'Hisenda i van a la meva casa d'Andorra i m'obren els calaixos, com li va passar a una famosa tenista, per mirar si té roba interior o no allà, per poder comprovar si està realment vivint a Andorra o no, doncs jo no puc dir això, tu vas en contra de la meva dret a la intimitat, tu inspector, sinó que aquest dret a la intimitat, aquests drets fonamentals, queden molt limitats quan hi ha un deure. No molt limitats, però es poden limitar. I això implica que pot haver una incidència en altres drets, de propietat, en el dret a una informació, a la intimitat. No? Vostè quants comptes té a Suïssa? Per què té comptes a Suïssa? O per què fa aquestes despeses? Llavors jo no li puc dir a l'Estat, o bueno, li puc dir, però l'Estat em dirà
doncs vostè té el deure de pagar impostos, per tant jo tinc aquesta estic habilitat per entrar, incidir més en la teva intimitat. No? El dret al medi ambient, doncs és això, és un dret i és un deure. I això implica que jo estic més protegit en aquest sentit, ni que no sigui un principi, però també que és una habilitació per limitar altres drets i interessos polítics. I després, en el dret que jo he acabat, o que han acabat molts, no només jo, quan parlem de medi ambient, és en el dret de propietat. Com diu el Rodotà, és el diritto terribile. No? El Rodotà, que fa poc era el president del Senat a Itàlia. Per què? Va fer un llibre que es deia això, el dret terrible, perquè és el dret, no? Que és la propietat. No? I aquella dita de mirant enrere sempre hi ha un lladre, en el dret de propietat, o qui és propietat, o fins on es pot limitar la propietat. Per què acabem en el dret de propietat? Perquè també ho deia el professor López Ramón, no? Deia, clar, què fem amb els propietaris? Què fem amb els propietaris si limitem els usos urbanístics, si limitem la construcció, si limitem els productes, si en el principi de precaució, què passa amb la propietat privada? A Espanya, el dret de propietat privada, la Constitució espanyola, no és un dels drets més protegits. Originàriament, en l'evolució dels drets fonamentals, un dels primers drets que protegien eren els drets de llibertat, llibertat religiosa i propietat privada, els drets lligats a la burgesia. A dia d'avui, el dret de propietat no és un dels drets més protegits. No és un dret que estigui en el bloc dels drets fonamentals, sinó que està en un segon bloc de drets on hi ha drets menys protegits. És a dir, està en el bloc on hi ha la llibertat d'empresa, treball, matrimoni, el dret a col·legiar-se, però no és dels drets més protegits. Val? I això significa que no té la protecció que tenen els drets fonamentals, no té aquesta aplicació directa, no s'ha de regular per llei orgànica, i això implicarà molts elements a l'hora de regular temes mediambientals. Val? Perquè no ser un dret fonamental, tu no pots anar a davant del Tribunal Constitucional en un recurs d'emparament. No pots demanar una protecció preferent i sumària. I dius, i quan ho vull demanar, això? Doncs mira, potser ho vull demanar si jo tinc un terreny i em diuen que en aquell terreny de cop no hi puc fer res. No hi puc fer res. Llavors jo dic, ah, doncs llavors m'indemnitzeu. No, no t'indemnitzarem. Per què no? Perquè aquí a la Constitució diu el dret de propietat està sotmès a la funció social. I els primers anys el Tribunal Constitucional va considerar que funció social era desenvolupament econòmic. En els anys següents no, ja va començar a dir que dins de la funció social s'havia d'incloure el medi ambient. I per tant, hi havia, per exemple, la sentència del Parc del Manzanares a Madrid, va dir que el fet que la gent que tenia terrenys a la cuenca del Manzanares i no els hi deixaven ja fer un restaurant, fer una casa o fer el que sigui, no els havien de per què indemnitzar perquè ells seguien gaudint de la propietat, però ara ja no hi podien fer res. I deien, és que no hi podem fer res, sí, pots anar a passejar-te. Pots anar a passejar-te. Val? Després ha passat en molts altres casos, en el cas de les Illes Balears, quan han fet alguna moratòria de construcció, ha passat amb totes les reformes que es va fer als anys 80, quan hi havia el Partit Socialista en el govern, de reforma agrària d'Andalusia, a la llei de costes i la llei d'aigües. Que amb aquests propietaris els van dir a la llei de costes, van dir que les costes mai havien d'haver estat privades. Que és un altre, quan no tens propietat? Doncs quan tu fas un mal ús de la propietat, quan és una propietat privada o quan és una propietat que tu no te'n podies apropiar. I a la llei de costes literalment diuen és que la costa és com l'aire, ningú pot ser propietari. Val? Llavors, això com ho lliga al desenvolupament sostenible? Doncs la idea és, en el fons, és qui ha de pagar aquest desenvolupament, de quin tipus de desenvolupament estan parlant, i si a tu t'indemnitzen vol dir que tots estem pagant el cost d'aquest desenvolupament sostenible. Si no t'indemnitzen, vol dir que tu com a propietari estàs assumint aquest cost. I la següent qüestió és quan és just que t'indemnitzin o no. Perquè si tu et compres un macroterreny per fer-hi una urbanització i de cop et diuen ja no hi pots construir, els tribunals a Espanya, el Tribunal Constitucional i després el Tribunal Europeu de Drets Humans ha dit no, no t'han d'indemnitzar, vostè encara té el terreny. Oh, però jo hi anava a fer una macrourbanització, ja havia posat els fanals, havia fet passar la llum... I els tribunals han dit, i quan li ha costat això tant? Doncs li paguem això, res més. No li donem diners per les expectatives. I pel que fa al desenvolupament sostenible, hi ha hagut moltes sentències, tant del Tribunal Constitucional com del Tribunal Europeu de Drets Humans, que han incidit en aquests aspectes. En el cas de Heathrow, per exemple, van dir que el preu del desenvolupament que s'havia de pagar
en base, no, van dir el desenvolupament no es pot aturar, l'ampliació de l'aeroport de Heathrow és conforme al conveni europeu, no afecta la vida familiar i van considerar que no s'havia d'indemnitzar aquestes persones que vivien a sota de Heathrow i que el pas dels avions nocturns els estava alterant la seva vida familiar. Una cosa semblant, no cal anar a Heathrow per veure el que és l'ampliació d'un aeroport, val? Ens anem aquí a costat mateix, i la pregunta és si t'han d'indemnitzar o si es pot aturar una tercera via d'un aeroport o qui, en base a què es pot fer una tercera via i quin ha de ser el preu de desenvolupament i qui l'ha d'acabar pagant. I no sé si tinc gaire més temps. Ah, vale. Vale. Llavors, si en cas, comentaré també un altre element també de la llei de costes i de la propietat privada i el medi ambient. Pel que fa a la llei de costes, que com us deia abans, el Tribunal Constitucional va dir les costes no es poden apropiar, val? I per tant no els indemnitzarem. En el cas de la llei de costes, de la sentència de la llei de costes de la llei de costes dels anys 80, el tribunal, i que la sentència va sortir als 90, el Tribunal Constitucional no va donar indemnització, sinó que els hi va dir als propietaris que només que la indemnització era que podien tenir aquelles propietats sobre la costa durant 50 anys més i que això era la seva indemnització. Seguidament va dir que les costes només s'hi podria fer les activitats pròpies de la costa. Altra vegada, no cal anar molt lluny per veure algunes construccions bastant cridaneres a la costa, que no compleixen aquestes construccions que són imprescindibles a la costa. Val? Pel que fa a la llei d'aigües, també es va dir que les aigües passaven a ser públiques, sense indemnització, i els va dir que vostès tenen una concessió per més anys, però tampoc us indemnitzarem. Val? Altres casos en què s'ha tingut en compte aquest tema de la propietat privada davant del medi ambient i que no s'ha indemnitzat va ser també el tema de la reforma agrària a Andalusia. En la reforma agrària andalusa es va dir que qui no fes servir els seus terrenys o se'ls posaven uns impostos molt greus o se'ls obligava a llogar-ho, a fer un lloguer d'aquells terrenys. I també es va considerar que atentava la propietat privada i el Tribunal Constitucional, en un recurs general, va dir que no atentava la propietat privada perquè la propietat privada estava sotmesa a aquesta funció social. Aleshores, l'altra pregunta és, això qui va fer aquests recursos? Els propietaris davant del Tribunal Constitucional? No, perquè recordeu que l'article 33 no és un dret fonamental i tots aquests recursos s'han fet fins a dins de la jurisdicció ordinària, és a dir, fins al Tribunal Suprem l'han fet els propietaris, però el recurs d'empara davant del Tribunal Constitucional no s'ha pogut fer ni es pot fer perquè estem parlant d'un dret que no és un dret fonamental. I això també explica que moltes vegades quan es crea un parc natural o un espai que es protegeix, es faci a través d'una llei. Perquè vol dir que si tu vas als tribunals ordinaris a nivell, a l'última instància, en el Tribunal Suprem, es pot arribar a declarar aquell espai protegit contrari a la legislació i aquella normativa pot acabar expulsada de l'ordenament si és contrari a la llei general, val? I a la Constitució i a la normativa, al marc normatiu. Mentre que si la protecció d'aquell espai s'ha fet a través d'una llei, voldrà dir que jo per anar en contra d'aquesta llei hauria d'anar al Tribunal Constitucional, però com a individu no hi puc anar, perquè no és un dret fonamental. Val? I bé, aquest és un dels elements. Després, tant a nivell de la Unió Europea com a nivell internacional s'està dient que s'ha de tenir en compte altres elements, drets laborals, drets, perquè l'altra qüestió és què passa quan per aspectes mediambientals s'estan limitant o poden quedar afectats drets laborals o feina o gent es pot quedar al carrer. Val? Qui ha de prendre aquesta decisió i en base a què ha de ser. Tant el Tribunal a Unió Europea com a Nacions Unides han dit que el desenvolupament sostenible no incluïa només elements econòmics i mediambientals, sinó que s'havien d'incloure altres drets, els drets laborals, els drets, la integració, temes de gènere, i per tant,
com s'inclou tots aquests elements que cada vegada s'han anat afegint al concepte de desenvolupament sostenible, tot i que el 1987 ja era molt complet aquest, i el 92, i ja era molt complet el que havia de ser el llistat dels principis, dels objectius que s'havia d'incloure en el concepte de desenvolupament sostenible. Val? I aleshores la pregunta és de si tant la nostra Constitució com l'Estatut de Catalunya, si hi ha prou articles o si hi ha prou elements com per fer efectiu el desenvolupament sostenible, tots aquests requisits que s'estan exigint tant per la Unió Europea com per Nacions Unides. La resposta és que sí, perquè hi ha un marc normatiu amb una propietat privada que està parlant de funció social, una funció social que inclou el tema laboral, que inclou els temes mediambientals, que permet anar molt enllà en el que és la protecció mediambiental. No? I bé, llavors, per acabar, no sé... Aquestes són les... Per acabar... I tornant a on venia, aquests són les accions clau que la Unió Europea ha inclòs per portar a terme o per assolir aquest desenvolupament sostenible. I que diu que s'han de que el medi ambient, el desenvolupament sostenible, que, com ja ha comentat la professora Marc Campins, s'ha d'incloure totes les polítiques i una mica és el mateix el que passa a nivell intern i hi ha prou elements, prou eines per dur-ho a terme. Val? Després que s'han de fer informes periòdics, val? Que s'ha d'impulsar aquesta agenda en tots els nivells, tant al Parlament, que s'han de posar en marxa una plataforma multilateral, també s'estan fent altres eines, val? Que s'ha de fomentar tot això, el desenvolupament sostenible, no només a nivell de la Unió Europea, sinó a nivell mundial, per ser aquest... per ser aquest model que han de seguir altres comunitats mundials. No? I jo crec que amb això ja acabaria. No sé si després teniu alguna pregunta perquè, o algun aspecte que voleu que desenvolupi més, però de moment si no acabo amb això. En la presentació aquí sota teniu el pla estratègic tant estatal com català. L'únic que repeteixen bastant és el que es diu a nivell de la Unió Europea. Moltes gràcies. Doncs bé, un dels objectius que ens havíem plantejat precisament era de que pogués quedar un espai de debat, de discussió, no? O sigui, i bueno, hem aconseguit, no?, que quedin uns 20 minuts, per tant, doncs aquí observacions, comentaris, doncs tindríeu la paraula vosaltres. Clar, si hi ha observacions, no? Estoy aquí porque es un tema que me preocupa bastante. He leído hace poco nuevamente el libro de Naomi Klein. Bueno, había leído de ella y he leído ahora que es el nuevo libro Decir no, no basta. Y a mí lo que me resulta preocupante de esta última intervención, bueno, ella es jurista, yo también, que usted habla del derecho de propiedad, se ha centrado bastante. Y lo último que yo he leído y sí que estoy de acuerdo es que estos temas solo los podemos abordar desde el principio de solidaridad, que no desde los derechos individuales. ¿Y por qué? Porque cada uno de nosotros, nuestros derechos individuales, básicamente, bueno, a mí es que me afecta directamente. Yo vivo aquí en Barcelona, al lado de Sagrada Familia, 4 habitaciones exteriores a calle Mallorca y a calle Padilla, 2 y 2. Y entonces sí que violan el artículo 15 de la Constitución, que está en el núcleo duro de derechos fundamentales, sección primera, capítulo segundo del título primero de la Constitución. Los derechos ordinarios de la sección segunda ya no requieren ley orgánica ni pueden ir al Tribunal Constitucional, como usted bien está diciendo. Pero a mí me parece que de lo que se trata es de que lo que habría que priorizar es
desde la solidaridad los derechos individuales de cada uno de nosotros, personas normales de clase media, por lo general, que estamos sufriendo la contaminación acústica y la contaminación del ambiental, o sea, de lo que expulsan los coches y el ruido. Eso va contra nuestra salud. Eso sí que está atentando a nuestra integridad física. Porque yo estoy segura que si nos hiciéramos, yo no quiero ir al médico, pero si yo me hiciera un control de mis pulmones, seguro que, y siempre llevo el pañuelo puesto, yo no conduzco, voy en transporte público. Entonces, ¿por qué no tomamos conciencia? Porque yo estoy segura de que si en Madrid cerraron hace un mes o dos el centro de Madrid de lo que había de contaminación, y yo leo en el metro cuando voy, partículas en suspensión, ¿por qué no acabamos de tomar conciencia de que son los derechos individuales de todos y cada uno de nosotros? Y que el de la costa es mejor que no se haga otro restaurante de más ni se haga un de este de más, porque lo que nos va es la vida a nosotros. Yo en septiembre del año pasado me fui a Madrid y coincidió 40 grados a las 10 de la noche. ¿Por qué no somos más conscientes del peligro que supone? Y lo que leí en la Naomi Klein esta, es que son 10 años. La contaminación, el calentamiento global va 10 años por detrás. Desde que tú produces la acción, es decir, el montón de coches que hay ahora mismo circulando, tarda 10 años. Pero si ya hemos llegado a 40 grados en septiembre del año pasado, ¿por qué no empezamos ya y desde las instancias que están ustedes no hacen una función más decidida para que los políticos tengan más conciencia? Yo, de todos modos, en Barcelona sí veo que hay bastante conciencia por parte del ayuntamiento, de los puntos estos que recogen las pilas, yo qué sé, muchas cosas. ¿Qué tendría que decir? Vale. No, moltes gràcies. No, estic totalment d'acord amb vostè, a veure, és que no, intento a veure si contesto una mica el que vostè, o comento el que vostè ha dit, perquè estic d'acord, és veritat. Jo estic molt d'acord en que jo a les ciutats jo faria com a Oslo, que no deixaria accés al centre amb vehicles, aniria molt més enllà, i cada dia, basant-nos en el principi de precaució, cada dia hi ha més evidències que la contaminació a la ciutat va per allà de moltes malalties respiratòries i de tot tipus. Cada dia hi ha més evidències i, per tant, estic totalment d'acord amb vostè. Pel que fa al que deia vostè, el dret a la vida, el Tribunal Europeu de Drets Humans, quan ha sigut un tema de contaminació, ja sigui acústica o de pol·lució, ho ha lligat al dret a la intimitat, a la intimitat familiar. Sobretot a partir del cas aquell tan famós, el López Ostra, en què va dir que una família que vivia al costat d'una planta, que estava patint els sorolls i que havia modificat la vida familiar, doncs a través d'aquest dret va protegir el medi ambient. I de fet, en base a la vida privada i familiar, s'ha protegit moltes vegades el medi ambient sense ser originàriament un dret a protegir, perquè s'ha considerat que estava variant els drets de les persones. I després el que fa és, clar, la titularitat dels drets normalment és les generacions actuals. El concepte de desenvolupament sostenible inclou les generacions futures, però que el professor Kramer també en parlava l'última vegada que va venir, que deia això, no?, de les generacions futures o els nens, no?, potser es començaran a dir Unió Europea perquè no has fet res per garantir la nostra salut pel que fa als temes mediambientals, als temes de salut pública, etc. No? El Tribunal Europeu de Drets Humans ha donat protecció a través d'això, del dret a la vida privada i familiar i després a la salut. I també a través del dret a la informació s'ha protegit el medi ambient, però en el seu cas concret ho ha fet normalment a través del dret a la privacitat, a tenir una vida privada que inclou la vida familiar on vius, no? Aquesta, lligant-ho també amb la dignitat humana. I després, clar, el principi de solidaritat, des del començament, l'informe aquest de Nacions Unides, el 87, que és quan sorgeix aquest concepte de desenvolupament sostenible, ja es parla de solidaritat i a Rio ja s'hi incideix molt, i per això es conviden moltes ONGs que participen de manera activa en la conferència de Rio, i ja es diu, el desenvolupament sostenible es tracta d'inclusivitat, d'incloure totes les persones del món, i la Unió Europea, de fet, les primeres actuacions
quan parla de desenvolupament sostenible s'està referint als països en desenvolupament i diu hem de recolzar aquests països en desenvolupament, però això ha d'anar acompanyat de democratització i de desenvolupament i del concepte de desenvolupament sostenible. No sé si amb això l'he contestat. O si voleu afegir alguna cosa, Àlex? O jo simplement voldria afegir, sens perjudici, que a la sessió propera sobre participació, doncs qui pot participar en, davant de l'administració, perquè no ens centrarem en temes d'accés a la justícia, seria una altra dimensió, sens perjudici que puguin haver-hi preguntes, tractarem aquest aspecte, qui pot participar doncs en l'elaboració de plans de lluita contra sobre la contaminació atmosfèrica o qualsevol pla ambiental, normativa ambiental o decisió ambiental. No? Llavors aquí sí que és diferent de si tu el que al·legues és un dret individual que pots tenir, el dret a la vida, el dret a la integritat física, el dret a la intimitat, que són els casos com el cas Estrella López Ostra, no? Aquesta veïna de Múrcia, que va lluitar contra un episodi de contaminació ambiental, però ella no defensava el medi ambient, no. Ella defensava que no rebés intromissions il·legítimes de pudors i sorolls a casa seva, com vostè estava plantejant abans. No? Llavors, la defensa del medi ambient jo no ho veig tant com una defensa de drets individuals en base al principi de solidaritat, sinó en la defensa d'interessos col·lectius. És molt diferent defensar la bona qualitat acústica de l'interior del seu edifici i s'agrupa amb tots els veïns de la zona, que està molt bé, és fantàstic, jo no vull tenir soroll a casa meva tampoc, eh? Però una altra cosa diferent és defensar la bona qualitat acústica de l'ambient exterior. I això ho podríem dir també a nivell de contaminants de l'aire, no? D'òxids de nitrogen, etc. És diferent defensar la integritat física, no? Els possibles perjudicis a la salut que en pot comportar la contaminació de l'aire, de defensar que la ciutat de Barcelona tingui una bona qualitat de l'aire i que, per tant, la comissió arxivi el procediment d'infracció que té per la mala qualitat i l'incompliment dels valors, no?, de determinats contaminants a l'aire. Això pot posar també, per exemple, en el cas de l'ampliació que ha sortit abans, no?, d'un aeroport. No? Doncs els drets individuals dels veïns d'una determinada zona doncs estaran molt bé perquè lluiten contra la contaminació acústica que genera aquesta ampliació de l'aeroport. Ah, però si llavors aconsegueixen que l'ampliació s'ubiqui en una altra zona i no els molestin, allà s'acaba el que volen protegir, però potser estan afectant una zona humida o estan afectant doncs un espai ambiental. Per tant, cal diferenciar molt bé, no?, el que és l'utilització o l'ambientalització de drets individuals per lluitar contra casos d'encontaminació ambiental. Tu estàs defensant allà no el medi ambient, estàs defensant drets individuals, perquè no ens quedem només amb això, perquè de vegades sembla, ah, doncs ja m'heu aconseguit. No, no, aquí el que és important és tenir vies efectives de participació per defensar el medi ambient, i aquí hi ha molt a fer, eh? I moltes vegades s'utilitzen aquestes vies de drets individuals perquè, com ha dit la professora Aguilera, el dret al medi ambient que ha sortit aquí, de l'article 45 de la Constitució, o el dret al medi ambient que figura a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, l'article 37, si no recordo malament, és com, en el cas de la Constitució espanyola, de tercera categoria, i en el cas de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, és curiós que la mateixa carta després diu no és un dret fonamental, és un mer principi rector. O sigui que els degraden després de valor i, és clar, està molt bé defensar el que és teu, el teu dret individual, jo seré el primer a estar allà, no?, perquè m'afecta, però no oblidem que el que és important és moltes vegades defensar el medi ambient. Si tens una bona qualitat de l'aire, no caldrà defensar després el teu dret individual a viure tranquil·lament al teu habitatge, perquè és que la qualitat de l'aire serà molt bona, acústicament, lliure de contaminants, no? Només una cosa, els constitucionalistes això en diem dimensió subjectiva i objectiva dels drets i és els dos, no?, els dos elements, les dues dimensions, clar, és important que hi siguin, no? Però clar, l'aspecte institucional o de la col·lectiu és clau, és evident. Volia preguntar si teniu coneixement sobre si la Unió Europea està treballant sobre estendre l'avaluació ambiental a nivell de polítiques públiques. Fins ara està implantada a nivell de projectes, a nivell de plans i programes, i ens mancaria
el tema de les polítiques, lligat una mica amb el principi d'integració al qual fèieu referència abans. Gràcies. A veure, jo del que sé en aquest àmbit, com a tal plantejament del que és l'avaluació d'impacte ambiental en el context del que són les polítiques públiques, com a tal instrument, no, des de, crec, val? Sí que és veritat que s'està contínuament en la via de la revisió de les dues directives, la de plans i la de projectes i la de plans i programes, l'estratègica, val? I de fet aquesta és una de les limitacions que també té aquest mecanisme, perquè inclús a nivell, per exemple, internacional, amb una recent sentència, bueno, recent, no tan recent ja, però diguem, amb una de les últimes sentències del Tribunal Internacional de Justícia, per donar un salt, justament unes sentències que tenen a veure en un cas en relació amb un conflicte entre Uruguai i Argentina respecte a una planta de fabricació de paper, i en un altre cas en relació amb un conflicte entre Costa Rica i Nicaragua en relació a la utilització d'una sèrie d'espais, el Tribunal Internacional de Justícia reconeix per primera vegada aquest principi de l'avaluació de l'impacte ambiental en el context internacional, però encara en el context del que són els projectes específics o els plans i programes. I justament una de les, diguem, dels comentaris que fan dels jutges amb una de les opinions separades en relació a la primera sentència, l'Argentina contra Uruguai, comenta justament aquest element respecte a la limitació que aquest instrument, no només per, diguem, el plantejament global que té, molt vinculat a actuacions específiques, actuacions concretes, però que no és un instrument que d'alguna manera permeti valorar el conjunt, no? la realització, la planificació a llarg termini d'una determinada política pública, destaca aquest aspecte justament, val? Més enllà també de destacar-ne d'altres com el fet de qui fa aquesta avaluació, qui l'encarrega, quin efecte té, si és vinculant, si no és vinculant, que això ja acaba sent també una qüestió així. A nivell de la Unió Europea, el plantejament que hi ha en matèria d'impacte ambiental segueix sent aquesta percepció, diguem, vinculada a determinades activitats. I és cert que, per exemple, en relació a, diguem, en el marc que seria la planificació a llarg termini o la programació a llarg termini, les limitacions del mecanisme actual estan aquí. Estic pensant, per exemple, amb, no sé, per exemple, amb tipus de projectes que no són projectes específics com a tal concret, sinó que són programacions a llarg termini amb activitats, per exemple, en els espais marins que estan sota la jurisdicció de l'Estat i que queden, diguem, d'alguna manera no desprotegits, però diguem que queden fora d'aquest context. Hi ha alguna pregunta més? O si no, bueno, ho deixaríem aquí. Recordeu en tot cas que hi ha uns fulls de signatura per signar, que també hauríeu de posar el DNI i després no és per cap control, eh? O sigui... No, el DNI és només després, perdó, és només després per a aquelles persones que necessitin un certificat d'assistència. Vull dir, és només en aquest... Que en principi el certificat d'assistència, doncs, sí que requeriria, no?, que almenys a tres sessions, no?, l'assistència a tres sessions. Val? Bé, si no hi ha cap altra pregunta, doncs ho deixaríem aquí i quedem citats pel 15 de maig, no?, és el dimarts de la setmana vinent, no?, per parlar d'accés a la informació i participació pública en temes de medi ambient en el marc de la Unió Europea. Gràcies.